Doncs per començar a fer el rigging, el primer que necessitem és un personatge. Vosaltres tindreu els vostres, jo en el meu cas m'he descarregat un de Mixamo, com sabeu, un que es diu Passive Markerman, i que si l'arrossego doncs ja el podria importar. Vosaltres podeu fer el mateix amb els vostres personatges, amb un FBX, amb un OBJ, amb el que sigui, vale? Amb l'arxiu que sigui. Recomano FBX, però pot ser qualsevol en cas que us estigui donant problemes. Òbviament, com esteu creant per primer cop els vostres personatges, sempre poden sorgir problemes. En el meu cas, com he importat un personatge des de Mixamo, venen amb un rig creat, jo aquest rig l'elimino. Vull crear-lo des de zero jo mateix, si no, no hi hauria tutorial. I després, el bonic dels rigs de Mixamo és que venen ben ordenadets. Com veieu, hi ha diferents apartats d'aquest personatge. El més gran i el més general és tot el cos, vale? Que és una gran malla que si amb Alt-H deixéssim només visible aquesta malla és quasi tot el cos, vale? Però òbviament també tenim un barret, vale? Que el tindríem aquí a sobre el seu cap. També tindríem les dents, que no es veuen perquè estan dins la boca. També tindríem tant unes celles com unes parpelles que jo directament eliminaré, no m'interessa ara mateix tenir-les, i dubto que vosaltres en tingueu. En el cas que en tingueu, m'ho comenteu i entrarem una mica més detall de com introduir aquestes. Les celles no estan un problema, però sí, potser les parpelles sí que s'haurà de mirar més en detall com riguejar-les. Però com estem en els inicis, com estem iniciant-nos en el rigging i estem iniciant-nos en l'animació i tot en general, tampoc crec que sigui massa convenient entrar tan en detall amb tants elements. També tindríem aquí, en aquest cas, també ens separa la carúncula, li diu, no? Que és aquesta petita zona d'aquí on creem les llàgrimes, no? D'alguna forma, i també els ulls. Vale? Tot això seria el meu personatge. Òbviament, com l'he introduït o l'he importat, vaja, amb FBX, també em ve amb textures, vale? Que bàsicament estan aquí al costat. Vale? Jo he introduït aquest FBX i al costat em ve la imatge per les textures del personatge. Va bé tenir-lo ja texturitzat perquè així pots veure certs elements que potser durant la creació del rig t'anirà bé conèixer i saber on estan. En el meu cas veieu que quan farem skinning m'anirà bé veure aquestes marques vermelles perquè podré connectar molt bé la pilota amb la zona vermella, perquè la pilota és una malla en si i la zona vermella no, és una textura sense més, però la pilota sí que al ser una malla hauré de fer un skinning suficientment bo com perquè aquesta textura i aquesta pilota 3D no se separin massa quan jo què sé, gires aquesta part del cos o mous el braç o el que sigui, vale? Ja ho veurem quan fem skinning. Per ara anem a crear i anem a preparar aquest rig en el tema de l'esquelet. Bé, començaré a canviar certs noms. Aquí, per exemple, Mocap Guy, High Res, Meshes no m'interessa, m'interessa més que es digui, per exemple, Mesh GRP, Mesh de la geometria, no? I GRP de grup, vale? I després doncs borraria el Mocap Guy, tampoc m'interessa que hi hagi noms tan llargs, perquè al final estem creant el rig d'un personatge, no tindrem aquí més personatges aquí dins, per tant, amb uns noms més simplificats de cara a la malla ja ens va bé. Finalment, aniria molt bé, com veieu els ulls són malles separades, vale? Però a mi el que m'interessa és que siguin encara més separades, és a dir, ara la malla dels ulls és una. Jo si moc... Vale, ja està, no sé per què els tenia bloquejats, suposo que per defecte la malla ve bloquejada, en el vostre cas no vindria bloquejat, que pots bloquejar perquè això no puguis canviar, no? Els atributs d'aquest objecte. En aquest cas, l'ho dit, com tinc els dos ulls separats, jo els dos ulls junts dins d'una malla, és a dir, ara jo si els moc estan junts, vale? Jo el que vull és separar-los, per tant primer faré un Alt-H per només veure aquests ulls, F per centrar-me en els ulls, i ara el que faré és clic dret i seleccionar Faces. Vale? I ara entro en la selecció de Faces. Selecciono tot, per defecte Maya, sempre que fas una selecció d'aquest tipus, et selecciona tant davant, tant el que veus com el que no veus, i anirem amb el menú, òbviament, de Modeling, aquí dalt, vale? Anirem a Mesh i Separate. Quan li donem, automàticament, si t'hi fixes, m'ha creat
un grup amb 2 meshes separades i el que faré primer de tot és tornar a l'Object Mode, vale? Mantenim clic dret, Object Mode, torno i veig que tinc els dos, el selecciono els dos i el primer que faré és, a veure si me'n recordo, correcte, menú Edit, aquí dalt, Delete by Type i History. Li dono i automàticament aquí ens elimina certs elements, si faig Ctrl-Z ho veureu, aquí teníem un transform, Maya per com funciona, a mi em sembla raríssim això encara a dia d'avui, Maya com funciona és quan tu vas fent certes transformacions a una malla, a un objecte, el que sigui, ell t'ho va com guardant aquí sota, és un element molt raro de Maya. I perquè això se te'n vagi i l'objecte torni a ser un objecte i ja està, sense cosetes per aquí, penjant d'ell, seleccionem l'objecte i eliminem el seu historial, bàsicament, com si fos això el navegador web. Edit, Delete by Type i History. Per defecte, Maya també ens ho posa aquí a Poly Modeling, en aquests menús d'aquí. Tenim aquest d'aquí, que és un shortcut a Delete by Type History. Si cliquem aquí, també ens faria el mateix. Vale? I ara ja tinc 2 objectes separats i ja està. I de fet, si el selecciono els dos amb Shift, puc, mantenint la rodeta del ratolí, com si fos un clic, arrossego fora això, vale? I així ja traiem el grup d'Ice d'aquí i tindríem, per una banda, aquest seria l'ull esquerre, per tant, A left, vale? Nosaltres el veiem a la dreta, però normalment, bueno, és que ara la textura està com duplicada, però aquest és l'ull esquerre de la persona, vale? Encara que nosaltres el veiem a la dreta, estem del revés. I l'ull dret, per tant, AR, vale? Tot sempre ben trobat i ben treballat, tot ben nombrat, és important. I després, com a últim detall, és important també que portem el gizmo, que actualment està allà baix, vale? Està al centre del món, per dir-ho així, però jo si ho mostro tot, mostro el body, veieu que realment està als peus del personatge. Jo el que necessito és que aquests 2 ulls tinguin com el gizmo de moviment al centre de l'ull. Llavors, com moc aquest gizmo fins al centre de l'ull? Doncs aquest botonet d'aquí. Aquest botonet, com veieu aquí, diu Center Pivot, resets the selected object's pivot to the center. Si jo clico, patapum, automàticament m'ho mou al centre de l'ull. Ben bé no és al centre, perquè si em centro a l'ull i me'n vaig a la vista superior, vale? Com he anat en aquesta vista? Mantenc espai, mantenc clic esquerre i puc moure'm entre les diverses càmeres i m'he anat a la top view, vale? I em moc igual per la top view com em moc per la resta de vistes i realment el centre seria aquest punt d'aquí, però està una mica desplaçat. Per què? Perquè aquest ull, si us hi fixeu, està tallat per aquí. L'han fet de tal forma que la lineta de l'ull i tal estigui com cap a dins, no? I no és perfectament rodó, llavors realment el centre de l'objecte està una mica desplaçat cap allà, no? Per tant, per jo desplaçar-lo cap al centre, clico i mantenc la tecla D de Didac i la tecla V baixa de Valladolid i em moc fins a aquí. Només amb l'eix Z ja em va bé. I automàticament m'està alineant perfectament en aquest vèrtex d'aquí, de l'objecte, vale? I això el que m'ha permès és ja, si vaig a una vista de perspectiva, tenir perfectament al centre. Jo si ara rotés aquest ull, rotaria perfectament des del centre aquest ull. El mateix amb aquest. Com els hem separat, ara són 2 objectes diferents i per tant cadascun té un gizmo diferent i únic. Per tant farem el mateix, repetint procés. Clico aquesta opció d'aquí, me'l centre el que ell creu que és el centre, me'n vaig a la top view i em poso amb la W per moure, per veure el gizmo de moure, D de Didac, V baixa i em centro. Perfecte, ja tindríem els gizmos centrats. De fet, ja que hi som, podem veure des del front view i ens centrem amb F a l'objecte que tinc seleccionat i fixem-nos que sí que està al centre des del front view. Era important també saber això perquè ho havíem mirat des del top view si estava centrat, però no des del front view. Per tant, sempre va bé mirar-ho des de totes les perspectives. De fet, també podríem mirar el right view, que no faria falta perquè ja ho hem vist des del top view, però veiem que també està perfectament en el centre. Vale?
Molt bé, doncs ja tindríem aquests ulls preparats. Tornem a la perspectiva normal per seguir treballant amb el nostre objecte i clicant la H, els diferents objectes els torno tots a veure, vale? Torno a veure tots els objectes i aquí veiem el nostre personatge, vale? Ja preparat, amb els ulls separats, cada un diferent, per si vull rotar-los i tal, que pugui rotar-los independentment, vale? I un altre aspecte important abans de començar amb el rig és tenir en compte la seva escala, vale? Maya per defecte, si venim aquí sota, veiem la grid, que la podem treure amb aquest botonet aquí, podem eliminar-la o mostrar-la. També té opcions aquesta grid, vale? Si fem clic dret podem veure les grid options i aquí veiem que la llargada i l'amplada d'aquest grid és de 12 unitats i hi ha una línia de grid que de 5 unitats, vale? I tot això té 5 subdivisions. Si jo canvio alguna d'aquí i aplico, la grid, com veieu, canvia, no? Si faig 20 subdivisions i aplico, patapum, aquesta grid és molt més grossa, no? Vaig a tornar-ho a resetejar i aplico. Perfecte. Què són aquestes unitats? Perquè no ens especifica Maya quines unitats són aquestes, no? Bé, doncs si tanquem les Grid Options i anem a Windows, Settings, Preferences i Preferences i anem a Settings, vale? Aquí veurem realment les Working Units què són. Vale? Ho podríem tenir si estiguéssim als Estats Units, segurament ho tindríem en inches, o en foots, o en yards, o vés a saber què. I si us hi fixeu, si jo canvio això, la grid al meu voltant canvia. Mil·límetres es fa superpetita, centímetres es fa una mica més gran i metres es fa molt més gran. Vale? Això realment no està canviant massa res, en el sentit de que al final el meu personatge no està creixent o decreixent, però sí que les unitats del Maya sí que estan canviant i per tant jo ara si ho deixo en metres en comptes de centímetres, que és com estava, i genero un cub, aquest cub en comptes de fer ara uns pocs centímetres farà uns pocs metres. Vale? És a dir, si jo ara deixant aquest cub aquí, vale? El puc moure al costat, és per entendre una mica les mesures de Maya. Vale? Jo ara torno a Windows, Settings, Preferences i me'n vaig a Settings, en l'apartat de Settings, i canvio això per centímetres i guardo. Vale? Veieu que la grid s'adequa perquè al final la grid el que està seguint són les unitats que Maya té i com jo l'he canviat de metres a centímetres, això es redueix, no? I vaig a crear un altre cub. Aquest cub es genera en comptes d'un metre, es genera d'un centímetre, perquè he canviat de metres a centímetres. Veieu la diferència, no? Llavors, com vulgueu treballar ja és cosa vostra. Vale? Per defecte Maya ve amb centímetres i jo és el que treballaré i de fet segurament tregui la grid perquè tampoc aporta res en aquest moment. Però que sapigueu això, que si canvieu les unitats això es veurà afectat en tots els seus termes. Així que des d'un inici, si decidiu que això siguin centímetres, deixeu-ho ja en centímetres per no liar-vos, per no tenir més problemes i inconvenients a la llarga. Però bueno, com ho tenim en centímetres, ho he deixat en centímetres, el que puc fer és ara sé perfectament que aquest cub que he generat als peus del nostre personatge és d'un centímetre per un centímetre. Per tant, si jo escalo aquest cub 180 centímetres, que seria 1,80 metre, ara sé perfectament que això és com una barra d'1,80 m i si em poso amb la vista frontal i m'allunyo dels seus ulls, les vistes sempre es guarden, és a dir, si tu, com abans jo, no? M'he apropat als ulls, quan tornis a aquesta vista seguirà apropada als ulls, vale? I si jo agafo aquest pal i el poso aquí baix, ajustat el que seria el terra, no? Amb els peus del nostre personatge, veurem que aquest personatge l'han creat just que faci 1,80, exactament. Vale? I veiem que la seva escala, la seva mida és correcta, més o menys l'average d'una persona, la mitjana de mesura d'un humà és de 1,80 aproximadament. Llavors és la mesura que jo busco, més o menys, aquesta persona fa 1,80, així que m'encaixa perfectament amb les meves mides i jo si he generat un escenari on les taules fan 1 metre d'alt i el sostre fan 2,5 metres, doncs aquest personatge hi cabrà i tindrà sentit dins del món. Si vosaltres heu creat un univers on tothom és petit i fa 50 centímetres, doncs òbviament cal tenir en compte aquesta escala. Què us recomano? Potser importar aquí part de l'escenari, mirar si tot encaixa, reescalar el personatge a les mesures que busqueu vosaltres i llavors eliminar l'escenari. Vale? Aquí el que busquem quan estem creant aquest rig
és que estigui el més net possible, que no hi hagi elements extras, vale? Perquè després agafarem aquest arxiu Maya i l'importarem on tinguem ja preparat l'escenari i on animarem, d'acord? És a dir, que ara mateix aquest arxiu ha de ser el més net i més pulcre possible. Bé, eliminem la barra, sé que aquest senyor fa 1,80, per tant, l'escala la tinc correcta, i vaig eliminar també la grid, vale? Per tenir-ho tot net. Vale, un altre element important a tenir en compte és el fet de que aquesta malla potser volem en cert moment no seleccionar-la, perquè quan creem ossos i de més i estiguem treballant amb el rig, a vegades la malla ens molesta. La malla, tenir-la com seleccionable tota l'estona pot arribar a ser molt molest. Llavors, una forma molt senzilla de que això ho puguem evitar és seleccionant el grup sencer, vale? Seleccionem el grup i com veus tot es torna en verd i anem aquí a les display layers. Si no veiem això és a través del channel box, que si no el veiem en aquest botó es pot activar i desactivar el channel box, vale? I aquí sota hauríem de veure display layers. Com ho tenim ja seleccionat, aquest botó d'aquí, el de més a la dreta, el que fa és crear una capa, vale? Una layer, a partir dels objectes seleccionats. Com nosaltres tenim tot el grup, ens crearà una capa amb tot el grup dins. Cliquem i ens genera la layer, sin més. Si ara clico la V baixa, si m'oculta tot el personatge, estem bé. Vale? És que m'ha seleccionat tota la malla i jo ara si interactuo amb aquesta capa, m'oculta o em desoculta tota aquesta geometria. Anem a canviar-li el nom i li posarem L barra baixa, com de layer, per tenir-ho tot ben nombrat, i li podem dir mesh, per exemple, vale? Que seria la geometria. O fins i tot geo, no? De geometria, o com vulgueu. Vale? Cadascú aquí li posarà un nom diferent. Algo molt útil d'això és que podem venir aquí i posar la R. Aquesta R, si ara intento seleccionar qualsevol part d'aquest personatge, no em deixa, perquè l'he bloquejat. Li he dit al Maya, aquesta geometria no la puc seleccionar. Punto. Que em molesta també la malla? La oculto. Ja no la veig. D'acord? Tenim totes aquestes possibilitats a través d'aquesta malla. Una altra forma de fer-ho, per exemple, seria des d'aquí, des de Show, Viewport, i aquí puc ocultar qualsevol cosa que es pugui generar en malla. Per exemple, polígons, que el shortcut és Alt 2. Puc ocultar o no ocultar la malla. Però al final jo crec que la layer és molt útil també per al que us dic. Pots bloquejar la selecció. És a dir, que si no vull seleccionar la malla, doncs ho bloquejo. Bé, doncs amb tot preparat, comencem a crear el rig. Per crear el rig ens aniria bé tenir algunes opcions a mà. La primera és aquí dalt a l'esquerra. En comptes de tenir un modeling o amb el que ho tinguem, ens assegurem d'estar amb rigging, i així tenim els menús de rigging a mà. I també aquí sota, en comptes d'estar amb polymodeling, que tindrem aquí opcions per modelar, a nosaltres ens interessa el de rigging, vale? Que té alguns shortcuts, no? Algunes opcions així ràpides de cara al rigging. Vale? La gran majoria d'opcions les trobarem per aquí aquests menús, perquè a més surt com amb text i així ens assegurem que estiguem utilitzant l'opció correcta, i a més també tenim les opcions de diàleg, que ja sabeu que a vegades les obrim i ens són útils. Però bé, anem a començar creant els ossos del nostre personatge per tal de poder-lo animar i poder-lo controlar, no? Al final. Una opció molt important i vital, perquè ho vaig veure a classe que a alguns se us passava per alt, és el fet d'estar amb vista ortogràfica. Si estem amb vista de perspectiva, com estic ara, aquesta perspectiva té una fuga doncs, més realista en el sentit de com veiem nosaltres el món, no? En canvi, si entro amb una perspectiva ortogràfica, ho podríem fer des d'aquí, aquí tenim perspectiva normal, i aquí tenim l'ortogràfica, podria entrar, per exemple, en el Side View, i aquí entraria en la vista ortogràfica, que és una vista quasi com si fos un dibuix 2D, en el sentit de que no té punts de fuga. Vale? Jo si tiro el personatge cap a un cantó o cap a l'altre del requadre, no? Aquest es queda perfectament idèntic, és a dir, segueix sent, és com si fos una figura de cartró. En canvi, si intento aquest mateix fet amb la perspectiva normal, jo l'intento posar com el veuria de l'altra forma, i el moc de banda a banda, fixeu-vos que li veig la part de davant o la part de darrere, no? Aquí puc veure perfectament el pit i l'altre braç, i aquí el mateix, no? Tota l'esquena i l'altre braç, però si ho intento això amb ortogràfica des del costat, això mai succeeix, vale? És a dir, hem d'estar amb aquesta
vista ortogràfica per tal de crear els ossos, ¿vale? Perquè si no, no us els crearà o us crearà ossos molt estranys si ho feu des d'una vista de perspectiva. Bé, doncs ens posem amb l'ortogràfica del costat, ¿vale? Que per cert, si torno a la perspectiva normal, molts de vosaltres utilitzeu aquest cub tant per rotar com per entrar en certes vistes. Això no et canvia la vista a ortogràfic. Vale? Segueixo tenint això de poder-li veure l'esquena al personatge i tot el rotllo, és a dir, aquí no estic amb ortogràfica, vale? Per molt que cliqui per aquí, no estic amb ortogràfica. Hauria de clicar aquí i donar-li a Orthographic View per tal d'entrar a ortogràfic, ja no sé ni on soc, vale. F per centrar-nos al que tenim a l'escena, vale? En aquest cas és tot el personatge. Llavors ara sí que estaríem amb ortogràfica, vale? La podríem desactivar i activar. Aquí veieu la diferència entre no ortogràfica i ortogràfica. Vale? Una altra forma que jo sempre utilitzo és mantenint l'espai. Llavors aquí en el centre on diu Maya mantenc el clic esquerre al ratolí i em puc moure entre les diferents perspectives. En aquest cas normalment entro a la right view i ja treballo des d'aquí, o entro a la front view i treballo des d'aquí, o entro, ara he clicat on no tocava, a la perspectiva i ara aquí ha quedat en l'ortogràfica aquí pillada, ja podria moure en perspectiva, no? Si teniu aquí activada l'ortogràfica, sempre la tindreu en ortogràfica, així que mireu aquest tema, vale? Important. Si l'heu activat des d'aquí, desactiveu-la des d'aquí també. Maya realment és un lío d'opcions, una sobre l'altra. Han anat construint aquest Frankenstein, que és aquest programa, i realment té coses molt mal plantejades com aquesta, no? De que si jo entro aquí, clarament aquí m'està dient Perspective View, però des d'aquí ho tinc en ortogràfic, problema. Vale? Així que tingueu en compte això. Bé, tornem a la perspectiva de la dreta i anem a crear els primers ossos. Crearem tota la cama, vale? Des d'aquí, des del cul, fins a la punta del peu. Vamos a ello. Anem a, primer, opció superimportant, que no me'n recordava, X-Ray Joints. L'activem. D'altra forma, no veuríem els ossos que estem creant a través de la malla. Vale? Això el que ens permet és veure els ossos encara que hi hagi una malla, 3 o 5 per davant. Vale? Que tinguéssim parets davant dels joints que estem creant, es veurien els joints igual, vale? Perquè es veuen a través de les malles. Bé, cliquem l'opció de crear un nou esquelet, o podríem venir aquí a Skeleton i Create Joints, vale? Seria exactament el mateix, i cliquem allà on vulguem els nostres joints. Vale? És important el petit detall que el primer joint que creï sigui més o menys a l'altura aquesta, vale? On comencés la cadera, vale? Aproximadament, on connectés el fèmur amb la cadera, vale? Aproximadament, crec que és el fèmur aquest, sempre em costa molt el tema dels ossos, en general el tema en memòria ja em costa de per si, però bueno, més o menys per aquí crearia el meu primer os. Si no tinguéssim activada, deixa'm acostar-me molt, si no tinguéssim activada aquesta opció de X-Ray Joints, no l'estaríem veient. Vale? Així que si no l'esteu veient el que heu creat ara mateix, activeu aquesta opció d'aquí dalt. D'acord? Vale, tornem a allunyar-nos i anem a crear el segon joint. El primer l'hem creat per aquí, que potser es podria retocar una mica, però després ho fem, ara no ho podria retocar. Vale? I aquí a l'esquerra veiem que m'ha creat el primer joint. Vale, anem a crear el segon. Per ara seguim amb l'eina, amb el punter franctirador aquest, que se'ns activa per defecte quan obrim aquesta eina de creació de joints. Vale? Per defecte, si no, aquest seria el punter que veuríem. Vale? Per tant, ara ja he sortit del mode de creació joints, torno a crear el primer joint, que l'he creat aquí, i el segon m'aniria doncs, cap a baix, no? A l'altura del genoll, però no perfectament recte cap a sota, sinó una mica endavant. Vale? És a dir, per aquí. Per què? Vull que estigui una mica tort cap allà, aquest joint. Vale? Tort cap endavant. Que no estigui perfectament vertical. Perquè això ens ajudarà després a crear l'opció IK, que et permet moure la cama des del peu i que el genoll segueixi el moviment que tu facis de la cama. Després ho veurem amb més detall. Però bueno, creem el genoll una mica més endavant que el primer joint que hem creat. Vale? Important aquest detall. I anem ja al que seria per aquí el peu. Vale? El següent seria més o menys a la zona del ankle, vale? No em surt el nom en català mai d'aquest os, però és l'os aquí que tenim rodonet al peu. I després faríem un os més a l'inici dels dits del peu, més o menys seria aquesta zona d'aquí, on començarien els dits d'aquest senyor, aproximadament, vale? I finalment crearíem l'últim os, que seria ja fora de la geometria, vale? Una mica fora de la geometria. I ja tindríem la nostra cama creada. Bé, com sortim d'aquest mode? Perquè jo ara mateix, cliqui on cliqui, m'està creant més joints, Didac. Va, Ctrl Z. De fet, farem un altre Ctrl Z i crearé l'últim joint perquè me l'ha sobreescalat una mica. O sigui, jo si creo
el fet de crear els ossos, el Maya el que fa és, si jo creo un os molt llarg, les rodones d'aquest os es fan grans, ¿vale? Veieu la diferència de mida entre els petits i els grans? Això depèn de la llargada, no? De la distància entre un os i un altre, crea un os més gran o un os més petit, no? Llavors jo quan tiro Ctrl Z es manté, no sé per què, la mida. Llavors faig Ctrl Z fins a poder construir de nou aquest os. Més o menys una cosa així, perfecte. I ja li dono a Enter. I això automàticament ja em treu de l'eina, torno a veure el punter del ratolí i ara ja puc clicar on sigui que no em crearà més joins. ¿Vale? I si anem aquí a l'outliner i fem Shift i clic al més, no? Se'ns obre tota la cadena d'ossos. Si no fes Shift i només fes clic, m'obriria un a un i hauria d'anar obrint-ho manualment, i és un toston. Amb Shift i clic puc tancar i obrir tota aquesta cadena d'ossos d'una forma molt còmoda i molt ràpida. ¿Vale? El mateix amb el Mesh Group o amb el que sigui, vull dir, això ja aquí ens serviria per tot tipus d'objectes. Vale, hem creat aquesta primera cadena d'ossos, seleccionem el primer joint i fem Ctrl G i ho fiquem tot dins d'un grup. Vale? Aquest grup li direm Skeleton GRP per seguir la nomenclatura que ja havíem creat. Vale? Aquest serà el nostre esquelet. I ja fem clic fora, vale? Cliquem a qualsevol punt buit de l'outliner i fem Ctrl G un altre cop i ens crea un null, vale? un objecte que no és res. I aquest l'anomenarem IKGRP. Vale? I el deixarem per aquí. Per ara es queda com allò, ja el tenim creat, guai, però per ara no l'utilitzarem. Fins aquí un ratet de res. Vale? Tornem a la cama que havíem creat, perquè em podeu dir, Didac, és que aquest os d'aquí, per exemple, preferiria que estigués una mica més cap allà. Dubto que em digueu això, perquè si és la primera vegada que esteu creant un rig, realment no sabeu quina és la posició bona d'un esquelet. Tampoc és que sigui algo super hipervital que si no està un centímetre més amunt tot exploti, no? Però sí que és veritat que per anar bé aquest esquelet hauria d'estar ben centrat dins la geometria. Òbviament aquí, en aquest cas, tenim el genoll molt tirat endavant, que no està malament perquè realment el genoll, l'os pròpiament dit, sí que estaria més cap endavant, no? Que sempre ens el notem per aquí, i aquesta zona és com que està tova i pots com ficar una mica el dit, no? Si us toqueu la zona de darrere del genoll, com que l'os està com més cap endavant, així que encaixaria bastant dins de com som nosaltres, no? Com són els nostres ossos. Però, algo que veurem ràpidament si ens canviem de perspectiva i anem a una front view, recordeu, per obrir aquest menú és espai, mantenc l'espai, clico dins de Maya i mantenc el clic, vale? El clic esquerre, i me'n vaig a la front view. I ara, vaja, resulta que té una tercera cama aquest senyor. Bé, anem a intentar moure aquest esquelet, si me'l selecciona, senyor, ara. Anem a moure aquesta cama cap a la cama que estan creant, és a dir, la cama esquerra del senyor. Per nosaltres ara mateix és com la cama dreta, no? Però és la seva cama esquerra. I l'anem a col·locar més o menys on nosaltres creiem que estaria aquest os, no? Ara estic mirant molt aquest os d'aquí dalt i si ens hi fixem més o menys aquesta seria una bona zona, potser estaria més cap aquí dalt, però tampoc passa res, vale? Més o menys aquesta zona està correcta. El genoll sí que està una mica desplaçat cap a la nostra dreta i m'agradaria potser corregir-lo una mica. Com puc corregir això? Clico a l'os i si mantenc la D de Didac, entrem com en aquest mode on ens surt la rotació i tot, i nosaltres el que farem és moure'l. No rotar-lo, només moure'l, vale? En els tres eixos que nosaltres vulguem. El movem una mica i el centro més on estaria el genoll, aproximadament. Vale? I ja deixo de mantenir la D de Didac, la tecla, i ja tot torna a la normalitat. Vale? Si no hagués clicat la D i hagués mogut aquest os, fixeu-vos que em mou tota la cadena d'ossos, perquè al ser pare dels següents ossos, em mou tots. En canvi, si clico la D, vale? Em mou independentment a l'os aquest que estem seleccionant. Vale? És com si desemparentés mentre el movem i després el torna a emparentar, és una forma rara, però perquè ho sapigueu. Vale? Faré Ctrl Z fins a deixar-lo on volia. I ara fixeu-vos que sí, la cama em baixa, però aquest peu està una mica poc centrat, no? Així que anem a centrar-lo, amb la D de nou, movem aquest os més centrat a la zona del peu. Vale? I ara sí que aniria més a la perspectiva
i miraria si aquest os que marca l'inici dels dits del peu realment està ben ubicat. Jo l'ubicaria una mica més endavant, fins i tot, així que el selecciono, mantenc la D, i ara, com estic en vista de perspectiva, vale? És a dir, vista 3 dimensions, abans estava amb la vista frontal, per tant, podia moure amb aquest, o sigui, jo he mogut els ossos clicant el requadre aquest groc, vale? Que està entre els 3 eixos. Si clico això, a l'estar en una perspectiva isomètrica, només em mou en l'eix I i l'eix Z, vale? Com si estiguéssim dibuixant en 2D. Vale? No el mou en la tercera dimensió, per entendre'ns. Però quan estem amb la vista de perspectiva, sí que, si jo clico el requadre, sí que m'ho mou en 3D, i m'ho mou més enrere, més endavant, etc. Llavors, per tal que això no em passi com estic en la perspectiva, perquè si em poso amb la top view, vale? Si em poso des de dalt, no acabo de veure el peu bé. Llavors no em va bé aquesta perspectiva, per tant entro en perspectiva, em poso sobre del peu, més o menys, per retocar aquest os, vale? Tot això. Sento si està sent molt liós, però bueno, intento explicar molts elements en un petit tutorial, però bueno. Mantenc la D i utilitzo aquest gizmo d'aquí, que el que fa és només permetre'm moure en l'eix Z i l'eix X aquest os, vale? Mai me'l mouria cap a dalt i cap avall, és a dir, amb l'eix I, perquè estic utilitzant aquest gizmo d'aquí, vale? Mínimament que hagueu tocat un programari 3D i sé que heu modelat i de més, segur que ho coneixeu això, però per si de cas algú se li havia escapat aquest tema, amb aquest d'aquí puc moure només en els 2 eixos aquests, vale? I més o menys jo l'acostaria una mica més als dits del peu i el deixaria més centrat. I finalment aquest últim, amb la D també, el deixaria més o menys centrat també. Vale. Ara hem estat movent tots els ossos una miqueta. Vale? Això el que ha generat és que no tots els ossos, i de fet podem entrar, a veure un moment, anem a obrir tots aquests joints, vale? I selecciono amb el shift del joint 1 al joint 5, vale? El selecciono tots i tots m'haurien de sortir en blanc, això és que tots els tinc seleccionats, i anem a Display, Transform Display, Local Rotation Axis. Clico i automàticament, si us heu fixat, m'està ensenyant tots els eixos de rotació local, és l'opció que hem activat, l'he dit en anglès, ara l'estic dient en català, de cada un dels ossos. Si ocultem la geometria, veiem que aquest os, per exemple, l'eix I mira cap endavant, l'eix Z mira cap a un costat i l'eix X mira cap al següent os, i aquest ho tindríem del revés. L'eix I mira cap enrere, l'eix Z mira cap a la dreta, no? En aquest cas, i l'eix X mira cap avall, sí. Aquí tornaríem a tenir això girat, és a dir, l'eix Z torna a mirar cap a l'esquerra en comptes de la dreta com aquest anterior. O sigui, tenim aquí una mica de lío, no? No acaba de tot de seguir un ordre específic, i això és vital, aquesta cadena d'ossos és vital, que tot miri cap al mateix eix. Sobretot de cara a quan estiguem animant. Sabeu que quan estem animant tenim el... Ho podem mostrar en un moment. Tenim aquí el Graph Editor, on si jo animo i roto aquest os, per exemple, en l'eix Z, que seria l'eix blau aquest, no? És que quan el selecciones es posa en groc, és una mica liós. Però bueno, si el rotés amb eix Z, faig Ctrl Z perquè no se'm guardi aquesta rotació, i animés i tal, veuria aquí una línia blava, no? De l'eix Z, on es veuria la rotació com la fa, no? En forma de gràfica. Clar, si cada un rota d'una forma diferent i tenim un eix de rotació canviat i girat i tal, ens liarà molt a l'hora d'editar les gràfiques d'animació i tot el rotllo. És a dir, com més ordenat i més igual i més semblant ho tinguem tot amb els ossos, millor a l'hora de riguejar un personatge. Per tant, tornem a la vista que teníem abans i anem a arreglar aquest problema, ¿vale? Perquè realment el problema el tenim només amb aquest que està com girat, no? Tots la Z mira, bueno, menys l'últim, que també està una mica tonto. Tots els Zs miren cap a l'esquerra, menys aquest que mira cap a la dreta, per algun motiu, ¿vale? Això és quan els creem i els movem i tal, que a vegades se li en va l'olla. Com canviem això? Perquè realment si em poso a rotar això i poso l'eix Z cap a dins, tinc el peu completament girat, Dídac, no puc. I és més, si jo roto així, estem afegint una dada de rotació aquí, i no ho volem això. Això sempre ha d'estar a 0, sempre. En rigging, les rotacions, en aquest cas dels ossos, han d'estar sempre a 0. La translació sí que han de tenir certes xifres, perquè si jo poso la translació en X a 0,
se'n va automàticament amb el seu pare, vale? Perquè és fill de, i quan un objecte és fill d'algú, el seu eix de coordenades depèn d'aquell algo. I com arreglem això, Didac? Perquè no podem rotar-lo, vale, però com ho arreglem? Anem a la idea. Atribut editor. Obrim l'atribut editor d'aquest os, en aquest cas, però podríem... És a dir, l'atribut editor és de l'objecte que tinguem seleccionat, vale? En cas que no el trobem aquí, és aquesta opció d'aquí dalt. Si la cliquem ens obre l'atribut editor. Potser us l'obre en una finestra a part, llavors l'intenteu enganxar, és a dir, potser us l'obre així, per aquí. Llavors l'enganxeu, us sortirà com una zona blava. Ara potser la lio. Sí, segurament amb l'I... Ara, no. És que com hi ha el Windows 11 per aquí i et crea com finestres... Espera, no passa res. Anem a General, Reset Current Workspace i ja tornem a tenir l'atribut editor aquí enganxat. Vale? Sempre que tingueu problemes amb la d'allò, jo en aquest cas estic a General, llavors estic a General, per tant m'asseguro, i Reset Current Workspace. I ja torno a tot normal, ja veig tot com toca i tinc l'atribut editor aquí. Vale, l'atribut editor dels joints, vale? Perquè de la mesh seria un altre tema, però dels joints tenim una opció pròpia del joint i tenim una opció de joint orient. Vale? Aquí hi ha una putada que és el programa de gravació, quan jo entro el ratolí a la zona on puc escriure, desapareix. Vale? No sé per què, exactament. Llavors, bàsicament, quan jo entri aquí veureu que no hi ha ratolí, però intentaré explicar el que estic fent. Vale? Primer de tot, anem a assegurar-nos de que aquest primer join, amb això ja obert i tot, anem a assegurar-nos de que aquest primer join mira perfectament el seu fill. Com ho fem això? Doncs anem a Skeleton, Orient Join, vale? Orientem els joints i obrim l'opció de diàleg. El que farem per defecte és Edit Reset Settings i així ho resetegem tot i tindrem tots aquest mateix diàleg igual, vale? Totes les opcions idèntiques entre nosaltres. Bé, i tal qual veiem com està, li donem Apply. I si us hi fixeu, ha rotat una mica. S'ha rotat una mica tot aquest os i el que ha fet bàsicament aquesta opció és que aquest joint miri cap al seu fill a la perfecció. És a dir, l'eix X, que sempre és l'eix d'aquest joint, mira cap al seu fill i és el que sempre volem que miri cap al fill. Qualsevol d'ells, fixeu-vos, l'eix X mira cap al fill, l'eix X mira cap al fill, l'eix X mira cap al fill i l'últim no perquè no té fill, per tant mira lo loco. Està tonto, vale? Després l'arreglarem, cap problema. Tampoc ens importa molt perquè l'últim os no importa cap on miri, cap on estigui rotat, vale? La resta sí que és vital que ho tinguem clar cap on mira. I algo important és que ens ha rotat una mica, si mirem en la vista des de top view, veurem que l'eix X d'aquest primer joint, que ara costa de veure quin és el primer i quin és l'últim, però és aquest que tinc seleccionat, no mira perfectament recte respecte al món. Podríem intentar arreglar això. Com? Doncs rotant l'eix X d'aquestes opcions d'aquí, vale? Jo em poso sobre, que ara em desapareix el ratolí, estic sobre l'apartat X d'aquests eixos, mantenc la tecla Control i mantenc el clic esquerre, vale? I puc, com veieu, es va movent aquestes opcions. Problema, que estem movent, òbviament és una jerarquia i per tant si movem el de dalt es mouen tots els fills. Com arreglem això? Doncs tornem a la perspectiva perquè es vegi millor. Agafem el seu fill i li donem Shift P i automàticament ens desemparenta aquests dos. I ara tornem a seleccionar aquest joint que ara ja està sol, tornem a la vista superior i ara podem rotar-lo, repeteixo, Control i clic mantinguts i puc moure, si moc el ratolí esquerra i dreta, esquerra, si moc cap a l'esquerra, baixa la xifra, si moc cap a la dreta, puja la xifra i això es tradueix en una rotació, vale? I intentaré deixar-lo més o menys recte, és a dir, que l'eix Z miri cap allà i l'eix Y miri cap allà. Com estic rotant des de l'eix X segueix mirant perfectament el seu fill, vale? No ha canviat això. Si miréssim com amb un punt de mira, això estaria mirant perfectament el seu fill, vale? Un cop hem arreglat aquesta rotació, agafem el pare, agafem el fill, perdó, agafem el fill, agafem el pare i P, sense el Shift. El Shift és per desemparentar, sense el Shift és per emparentar. I tornem a tenir la cadena d'ossos perfecta. I si mirem aquí l'outliner,
tornen a estar tots units i perfectes. Vale? Tenim aquest primer arreglat. Anem al segon, que és el més problemàtic i és el qual l'eix Z mirava completament diferent. Vale? I anem a intentar arreglar-lo. Com? Doncs molt senzill. Primer, com sempre, amb tot emparentat, cliquem al Orient Joins, Apply, i aquest mira perfectament el seu fill, perquè crec que aquest no l'havíem ni mogut, així que no ha canviat res. I ara sí que anem al fill, Shift P, desemparentem i anem a arreglar aquest join. Ens centrem en ell, anem a la vista superior, perfecte, i anem a intentar fer que l'eix Z miri cap a aquest cantó d'aquí i l'eix Y miri cap a endavant, és a dir, cap aquí. Vale? Perfecte, doncs movem l'eix X, que és l'únic que hauríem d'estar movent. Vale? El anem movent de tal forma que acabarem trobant la coordenada on l'eix Z estigui més o menys quadrat i l'eix Y també. Si no veieu la grid, podeu venir aquí dalt i activar-la i desactivar-la. Vale? Perfecte, més o menys ho tenim quadrat, no ha d'estar perfecte, ni molt menys, vale? Però ara sí que tindríem l'eix X que mira el seu fill, i ho podem tornar a emparentar, primer fill, després pare, P, ja ho emparentem, tenim això, l'eix X que mira perfectament el seu fill, l'eix Z que mira cap a l'esquerra i l'eix Y que mira cap a dalt respecte a l'eix X, vale? Ja ho tindríem com el seu pare, tenim aquests dos ara iguals. Anem amb la resta, que haurem de retocar-lo un mínim. Aquest sí que l'hem mogut abans, si recordeu he fet la D i l'he estat movent. Doncs anem a fer que acabi de mirar, i aquí ho podrem veure bé com rotarà una mica. Vale? Anem a observar-lo. Si li dono a Apply, no ha canviat massa, No ha canviat massa, estava bastant ben orientat aquest. Bé, bueno, millor, d'acord? Llavors anem a arreglar de nou, desemparentem des del fill, Shift P, entrem en aquest i anem a la vista superior, anem a buscar l'os que estem retocant i de nou, clar, aquí l'eix X no ens serviria per moure això. Vale, doncs l'eix Z s'ha de quedar així, en aquest cas sí que s'ha de quedar així. És a dir, ha de mirar cap al seu fill, per tant l'eix X no el podem canviar, per tant l'eix Z sí que quedarà una mica desquaringat. Clar, si volem rotar l'eix Z no podríem estar rotant cap a aquesta direcció. Total, no passa res. Tornem a fer el parenting, coses que un va aprenent. És que és tan gran l'univers de rigging que vas descobrint coses dia a dia. I ja tindríem tot això, a no ser que portis anys fent rigging, tot això ben emparentat. Jo diria que aquest podem fer un Apply, aquest ens mira també perfectament. I com fem que aquest últim estigui mirant l'eix X cap endavant, no? Per exemple, per tenir-ho tot ben ordenadet. Doncs en comptes de tenir això desactivat, ho activem. Orient Join to World, activem i cliquem Apply. I automàticament el que fa és orientar aquest joint idèntic a com està orientat el seu pare. Per tant, tot segueix una línia recta i tot segueix la mateixa familiaritat. Ja podem tancar això. Hem acabat. Tenim tota aquesta cama perfectament lligada, perfectament orientada i perfectament treballada. Seleccionem tots els ossos i tornem a fer el Display, Transform Display, Local Rotation Axis. Cliquem. Vale, veig que he de clicar un a un. No puc fer això. He de clicar un a un. He d'anar seleccionant os per os i ara sí, amb el Shift clicat, ho he fet. Display, Transform Display, Local Rotation Axis, i ara sí que ja ens desapareixen aquestes les coordenades que ens apareixien abans, vale? Netegem una mica la vista i si tornem al Channel Box i tornem a les Display Layers podem veure la cama de nou i podem veure que tot està ben quadrat. Ens falta una cosa abans d'acabar aquesta cama, que ja ens queda poc. Hem de nombrar aquests ossos. Per ara ho he estat evitant, però ara ha arribat el moment. Sempre que nombrem ossos, començarem per JNT, perquè sapiguem que això són joints, perquè no sempre tindrem la iconeta aquesta al costat. I cal saber sempre que estiguem mirant un llistat o el que sigui, que això són joints, que això és un esquelet. Vale? Per tant, començarem sempre per JNT, seguit del costat al qual estiguem del cos, és a dir, en aquest cas estem a la cama que veiem nosaltres dreta, però realment és l'esquerra, la cama esquerra del nostre personatge, per tant posarem una L de left, vale? Sempre ho nombrarem en anglès a ser possible, perquè al final sempre treballarem en aquesta indústria, sempre es treballa en anglès.
Així que val més la pena aprendre's tot això ja en anglès i tenir-ho com en el teu diccionari personal tot en anglès. Però vaja, podríeu nombrar com vulgueu, no us diré res si ho teniu en català o en castellà o en francès, és igual, vale? I aquest primer li diríem Thigh, vale? I tot sempre acabat amb 0, vale? /0. Aquesta seria la nomenclatura típica que utilitzarem durant tot l'esquelet. Per què cal tenir una nomenclatura? Perquè ara potser estem veient l'esquelet, no cal realment, ja sé quins són aquests ossos i tal, però quan estiguem fent l'eskinning, quan estiguem fent que aquest esquelet es relacioni amb la malla i tot funcioni bé i tot es mogui i tot el rotllo, després ho veurem, és vitalíssim saber quin os és quin i per tant és imprescindible tenir els noms a mà i tenir els noms ben determinats. Vale? Total, anem a seguir nombrant això. Aquest segon podem copiar tot això, copio i enganxo, així ja tinc la majoria de text ja creat i no cal estar-ho escrivint tota l'estona. Aquest següent seria el shin. Estic buscant perquè realment jo en anglès tampoc em conec tot el cos humà. I després aquí ja tindríem el ankle, vale? Aquesta part és l'ankle, que òbviament tot això ho estaríem relacionant amb aquests ossos d'aquí. És a dir, això és el thigh, aquest el genoll és el shin, aquí ja tindríem l'ankle, després aquest li podem dir foot, que seria com tot el peu, no? Per tant anem aquí, foot, i finalment tindríem el toe, vale? Però com és l'os final, i fins i tot l'hem fet com fora de la geometria i tot el rotllo, aquest li ficarem una E al joint, vale? És a dir, J-N-T-E. I la posarem majúscula perquè es vegi encara més, vale? Perquè serà important després, just quan fem l'eskinning, quan comencem a fer l'eskinning, buscarem tots aquests end joints. Per tant, és important que es vegi, vale? Fins i tot podeu fer-ho, si voleu, /, és a dir, joint, /E, /L. És una mica lío, jo prefereixo sense la /, crec que és més fàcil de veure si és un joint end o no, per el meu punt de vista, però bueno, cadascú aquí tindrà una opinió una mica distant, no? Llavors ja ho tenim tot nombrat, JNT, estem sempre treballant amb l'esquerra, per tant, tot L, majúscula, i ja tindríem tot nombrat i tot ben agrupat. Vale, jo crec que portem suficient feina com per guardar, perquè fixa que encara ni he guardat. És imprescindible no parar mai de guardar la nostra escena per si mai passa alguna cosa, perdre el mínim de feina possible. Maya no sol patar molt, sobretot quan estem treballant en coses tan bàsiques i petites com és tenir un model d'un personatge i estar-li creant el rig, vale? No és molt complex, no hi ha molta geometria, però és important sempre guardar. Fantàstic, doncs li poso un nom que més o menys sàpiga de què estic parlant, fins i tot li he posat un 0 esquelet i això anirà augmentant, no? Després serà el 0,2 i ja posaré skinning, per exemple, etc. O sigui que pugui anar creant noves versions per si mai de tornar enrere tenir. Doncs si després començo a fer l'eskinning i veig que l'he cagada molt, puc tornar a la versió esquelet i seguir treballant a partir d'aquesta, m'explico? Sempre val la pena tenir diverses versions d'un mateix projecte. Així que Rigging Tutorials, aquest nom mateix és indiferent. I res, guardem. Vale? I ara anem a fer que aquesta cama pugui funcionar com a mica. Vale? Ara mateix, per moure aquesta cama, i òbviament ara no ho tinc lligat amb la mesh, per tant ens importa 0 la mesh, aquesta cama l'únic que puc fer és rotar-la, vale? I podria fer que xutés. Però què passa si jo vull controlar des del peu, no? I moure el peu, tenir un controlador del peu i moure la partir del peu, no? Que ens va molt bé per fer un caminar o fer una cosa així, no? Quan el personatge està dret, sempre ens va bé tenir la versió de cama IK, i això és el que anem a fer, vale? Com? Doncs molt senzill. Anem a Skeleton, i no sé per què aquí torno a tenir Polymodeling quan he guardat, tenim això en Rigging un altre cop. Anem a Skeleton, Create IK Handle, vale? Aquesta seria l'opció. Cliquem i ja tornem a tenir el punt de mira aquest, és a dir, ara estem en una nova eina i clicarem al thigh, vale? El primer os, cliquem al thigh i seguidament, sense clicar res més, ni mantenir el shift ni res, hem fet un clic aquí i el segon clic el fem a l'ankle. Cliquem i ja tenim, ens ha creat l'IK Handle. I aquest és el punt vital pel qual jo us demanava que el genoll estigués més endavant, perquè cal que quan creem l'IK, vale, aquest genoll estigui com una mica
cap endavant, creant aquesta espècie d'arc. Veieu que sembla això la corda i jo pugui com posar aquí una fletxa i disparar un arc o alguna cosa així? És important marcar aquest arc perquè li hem dit ara que això és el genoll i que el genoll mira cap endavant. Si l'hagués posat molt junt, a vegades te'l gira i tindríem potser la cama del revés, com si fos això un flamenc o alguna cosa així, ¿vale? I no, volem una cama humana que el genoll sempre tira endavant. Vale, si jo ara, aquí ens ha creat aquest Ike Handle, ¿vale? Ike Handle, ho dic mig en català, mig en anglès, ens ha creat això i si ho seleccionem això i ho movem, ens mou la cama i podem fer ara com un caminar més complet, podem seguir fent el xutar, ¿vale? Però ja no tinc que rotar. Ara hem creat l'IK. Si recordeu, això ho vam utilitzar molt durant les classes d'animacions i de més. ¿Vale? Si veieu que el genoll us rota raro, us fa coses rares, vosaltres em moveu per aquí i el genoll se'n va cap a una banda o coses així, no us preocupeu, això ho podrem arreglar més endavant. Ara l'important és que se us mogui aquesta cama com toca. De fet, anem a canviar el fons amb Alt B alta, pots canviar el color del fons i així es veu millor aquest marró perquè si no costava molt de veure'l. Vale, aquí tindríem una mica la cama. Important, si feu moviments aquí i feu proves, sempre tornar a zero tot. Vale? Fer Ctrl Z i tornar-ho tot per defecte perquè si no la podeu liar molt fàcilment. Vale, en el cas, per exemple, per seleccionar aquest controlador, no?, que tenim aquí, l'Ike Handle, tenim aquesta espècie de marca d'aquí, això. Jo si ho clico puc seleccionar i moc aquest Ike Handle, ¿vale? Si no el veieu és tan fàcil com, a veure si me'n recordo, sí, al menú Display anem a Animation i dins d'Animation tenim un que diu Ike Handle Size. Si li cliquem ens obre aquest quadre de diàleg, que jo ja el tinc a 10, de fet, si no, per defecte te'l crea a 1, crec que està, sí, Reset. Correcte, te'l genera 1 i fixeu-vos 1, que és superpetit, perquè clar, de nou, estem en una escala de centímetres, per tant potser te'l crea d'un centímetre per un centímetre. I això dins de l'escala que tenim del món i tal, com el personatge fot metre i pico, metre 80, doncs això és molt petit, relativament. Llavors ho multipliquem per 10, per exemple, i ja ens el farà més gran. Podríem multiplicar per 100 i això ja seria... Ah, no, ja no deixa més. Vale, el màxim és 10, d'acord. Ok. Doncs això, vale? Aquí tindríem el nostre Ike Handle, que el podem seleccionar fàcilment, tot i tenir la malla, per exemple, per aquí enmig, tenim encara la possibilitat de seleccionar-lo per aquí, o sempre podem venir aquí a l'Outliner. I parlant de l'Outliner, anem a nombrar aquest Ike Handle. Vale, aquí el Sarkamari, que és el senyor que he anat seguint per comprendre molt més profundament el tema del rigging i poder fer aquestes classes de forma molt més òptima, podríem determinar aquí un nombre com RPIK, que seria com Rotate Plane IK, per algun motiu, vale? Així que farem el mateix que ell, Rotate Plane IK, RPIK, llavors faríem el barra baixa, L d'esquerra, perquè al final seguim treballant amb el peu esquerre, després farem el dret, i li diríem leg de cama i 0,1, vale? Aquest seria el nostre nom. De fet, fins i tot jo és que li trauria l'RP, no ho veig necessari, ja entenc que això és l'IK, vale? I de fet també important, ens ha creat aquí un altre arxiu Maya, que és l'Effector, vale? Que aquest Nikas sempre estarà aquí a sota del Shin, vale? Però sin más, vale? Com si no existís, de fet està com ocult fins i tot, fixeu-vos que està com més griset, no li farem molt cas, vale? I aquest IK, per fi, podem donar-li ús al grup que hem creat d'IKs. Així que, mantenint la rodeta del ratolí, vale? El puc arrossegar fins aquí dins. Vale? Clico, mantinc i el fico dins del grup. Ara se m'està queixant perquè ja estava dins del grup. Vale? I així el tenim dins del grup i podem plegar-ho, ja no veure-ho, o si necessitem veure mai l'IK, doncs aquí el tenim. Vale? Si necessitem mai seleccionar, allà el tenim. Vale, doncs anem a fer el mirror d'aquesta cama. Vale? La cama que hem creat està de conya, anem a fer el mirror. Ja funciona tot bé, l'hem quadrat, així que és hora de fer ja l'altra banda. En cas, per exemple, que no tinguéssim un personatge igual, imagineu-vos que aquest personatge, pel que sigui, li falta una cama, no? I li van tallar per aquí pel genoll i li falta tota la part dels bessons i del peu. Vale, doncs jo crec que no valdria la pena fer un mirror de tota aquesta cadena d'ossos que hem creat. Jo crearia uns altres ossos aquí i el generaria de nou. Vale? Així que
en aquest cas seria diferent. Si el vostre personatge no és perfectament idèntic i de més, jo ho faria manualment. Però com aquest personatge és perfectament simètric, podem fer un mirror i ens funcionarà a la perfecció tot. Vale? Com fem el mirror? Doncs bé, anem aquí de l'Skeleton i tenim una opció que és Mirror Joints. No la cliquem directament, cliquem al quadre de diàleg i obrim aquesta opció. Vale? Jo per defecte, ja tinc aquí coses fetes, vaig a Reset Settings i que tot quedi com vosaltres ho veuríeu per primer cop. Vale? Així que Reset Settings per tenir-ho tots igual. Bé, dues coses aquí importants. Primera és en quin dels eixos volem fer el mirror. Vale? Això potser ens costa entendre, pot costar d'entendre i de fet molaria aquí que hi hagués com una previsualització. És a dir, jo si cliqués aquest que em previsualitzés cap on es farà aquest mirror. Vale? No existeix, així que podeu fer prova i error o seguir una mica l'explicació que jo us pugui donar que costarà de fer, però ara ho intentarem. Però abans el que farem és, i mai això està molt bé que ho tingui, nosaltres voldrem que quan fem el mirror ens canviï la nomenclatura. Actualment tot ho tenim setejat amb la L de left, no? Perquè és la cama esquerra, i nosaltres volem que quan fem el mirror, les cames esquerres passin a dir-se cames dretes, no? Que tot segueixi igual, és a dir, joint segueixi igual, el barra baixa segueixi igual, això canviï de L a R i després segueixi igual, no? Thigh 01. Per tant, li direm busca totes les L's i canvia amb les L's per R's. Vale? Per tant, que busqui barra baixa L barra baixa, perquè si no li posem les barra baixes, si hi ha alguna amb L, per exemple l'ankle, potser agafaria la L d'aquest ankle i li canviaria per una R. Vale? És important, per això ho separem també en barres baixes, perquè així ens ajuda a... No hi haurà res més en el naming que nosaltres hem fet que no sigui el L dient que això és el left, no? El left side. Llavors, un cop això escrit, vale? Si heu creat la cama dreta, doncs feu del revés, aquí una R i aquí una L. Vale? Depèn de quina cama heu fet. Si heu seguit el tutorial al peu de la lletra, doncs ho tindreu igual que jo, vale? Ho aneu setejant com vosaltres veieu. I ara és important quin d'aquests tres és el correcte. Per entendre-ho fàcil és el pla, aquí baix tenim com una xuleta, quin dels plans volem que em faci mirror. Vale? Jo vull que em faci mirror d'una cama a l'altra, per tant, d'aquest eix i d'aquest eix. Vale? De l'eix vertical i de l'eix que va cap endavant del personatge. Per tant, si veiem la xuleta és l'eix I i l'eix Z, per tant és l'eix I i l'eix Z. Si jo no seleccionés aquest i seleccionés, per exemple, el que ve per defecte, que és l'X i l'I, i li dono Apply, seleccionant primerament el primer os de tota la cadena d'ossos, perdoneu, si no ens farà mirror, vale? Li diem, aquest és l'os que vull que... Aquesta és la cadena d'ossos, perdó, que vull que em facis el mirror, i li dono a Apply, em faria un mirror que no m'interessa. Aquest mirror no m'interessa. Me l'ha liat, vale? No m'interessa, senyor Maya. Vale, m'he equivocat. Control Z, no passa res. Potser és aquest l'eix. Ah, exactament. És aquest. Si m'hagués equivocat, Control Z un altre cop i torno l'últim, que ara me'l faria aquí sota. Vale? Penseu que aquest mirror el fa segons el món. Vale? És a dir, si aquí veiem que puc activar i desactivar la quadrícula, aquí tindríem l'eix 000. És a dir, a partir d'aquí farà el mirror. Ja sigui l'eix 00 vertical, l'eix 00 horitzontal o l'eix 00 de profunditat. Vale? Per això, el primer de tot, l'X i l'I me'l creava com quasi per sobre, perquè està a tocar de l'eix 0 de la Z i per tant me'l fa com un dins l'altre. Vale? És una cosa rara. Però bé, nosaltres el que busquem, i ja l'hem descobert, és l'YZ. Vale? Podem anar provant. Li donem Apply i ja ho tindríem creat. I de fet, abans no ho feia, perquè jo el tutorial d'aquest senyor, del Cercamari, ell comentava que quan tu fas mirror dels ossos, el Maya no et fa mai mirror de l'IK, però sembla que això ho han canviat i ara ja sí que t'ho fa. És a dir, si hem creat l'IK d'aquesta cama, automàticament ens ha generat l'IK de l'altra cama també. És a dir, que ara tenim dos IKs i farem el mateix. Mantenint la rodeta al ratolí, arrossegarem dins del grup aquest segon IK i els tindrem tots dos ben trobats. I si us hi fixeu, a sota de Skeleton Group, vale? Tenim ara dos primers ossos, que és el L thigh i el R thigh. Si els obrim tots, tindrem una cadena exactament idèntica, l'únic que amb els noms, amb la nomenclatura de quin costat estem parlant, canviat, com li hem dit aquí, de L
AR. Així que fantàstic, hem creat ja les dues cames, hem creat els dos, jo ara podria seleccionar els dos IKE handles i moure les cames com si estigués aquí amb un columpi i tot funciona perfectament. Ens hem d'assegurar, vale? Val la pena agafar els IKE i fer una mica de prova, a veure si tot funciona bé, si el mirror ens ha fet el que tocava i tot el rotllo, perdó, no tota l'estona, i ja tindríem per fi les cames creades. El següent pas és crear el root joint. El root joint és com el pare de tots els joints, és l'os a partir del qual parteix tot el rig, vale? I normalment està aquí en el centre. Vale? Per tal de crear aquest joint, el que haurem de fer és trobar el centre d'aquests dos ossos. I per trobar el centre d'aquests dos ossos és millor no fer-ho a ull, vale? Perquè segons Cercamari, que té molta més tirada en aquest món del rigging, fer-ho ull pot donar molts problemes a l'hora de, quan ja estiguis animant, que es deformi el personatge d'una forma estranya i ens doni problemes en general també amb l'eskinning, fins i tot. Llavors, com trobem el centre exacte i perfecte entre aquests dos ossos? Òbviament, això només funciona en el cas que hagi generat aquest mirror de les dues cames, vale? Si no, enviem un correu i trobarem una nova forma de trobar aquest centre perfecte del personatge. Si no has fet mirror, correo ahora mismo, vale? Enviem-ho. I nosaltres anem a fer trobar aquest centre. Com? Doncs crearem des de Create un locator, aquí sota, vale? Creem un locator, i aquest locator automàticament ens el crea aquí, al fons de tot, vale? Ens el crea molt petit, de nou, a escala d'1 centímetre, de fet serien 2 centímetres, vale? Cada línia. Nosaltres anem a afegir-li una mica més de grandària a això, per tant selecciono aquests tres, mantenc control i mantenc la rodeta al ratolí, la clico, la mantenc, i moc entre esquerra i dreta i puc augmentar i no augmentar aquesta xifra i el faig una mica gran, vale? No cal tampoc super gran, però almenys que ho veiem bé. Anem a ocultar la mesh des d'aquí, des de les display layers, vale? I ara veiem més clarament els ossos i tot el rotllo. I com portem aquest locator en el centre entre aquests dos joints? Molt senzill, seleccionarem primer un joint, després un altre, aquests aquí dalt, i després el locator, per últim, vale? Llavors ens hauria de quedar les cames en blanc i el locator en verd. I anem a Constraint, aquí dalt. Si no veieu Constraint, estigueu al menú de rigging, important. I obrim les opcions de diàleg de Point. Obrim. I per si de cas, Reset Settings, que no hi hagi res xungo. I li cliquem a Add. Automàticament, el que fa el Maya és calcular el centre entre aquests dos punts i ens col·loca justament el locator en el punt exacte cèntric dels dos TIG. Ara ja, quan nosaltres fem un constraint, sempre en genera el Maya aquí un arxiu, aquest d'aquí, el locator, el podem eliminar. Si l'eliminem, veurem que el locator segueix en el punt exacte on li havien donat just al fer el constraint de point, però ens ha quedat aquí, vale? I ara ja tenim un punt exacte amb el qual col·locar nosaltres l'os de la pelvis. L'os, bueno, no seria el de la pelvis, seria el root, després farem el de la pelvis. Vale, abans però de crear l'os del root, anem a aprofitar i anem a crear també com més facilitat per generar la columna vertebral, vale? Que també seria un dels següents passos, un dels següents ossos o cadena d'ossos a crear. Vale? Per tant, anem a tornar a mostrar la nostra geometria i per facilitar-nos una mica la feina i veure els locators, anem a fer amb aquest botó d'aquí, el wireframe, que veiem a través de la malla. Vale? Ens posem en vista, per exemple, frontal, mateix, front view, ens allunyem del peu i anem a duplicar aquest locator i el portarem per aquí pel coll, vale? On acabaria més o menys la columna vertebral. Per tal de duplicar el locator hi ha moltes formes, però una molt fàcil i que ens ajuda molt amb el que volem fer justament és si cliquem i mantenim el Shift i llavors amb el locator seleccionat el movem, automàticament ens l'està clonant. Si t'hi fixes sota el ratolí em diu clone. Vale, jo pujo això i deixo de clicar amb el ratolí, deixo de clicar el Shift i ja aquí veiem dos locators. Ara costa de veure'ls, però si anem a la perspectiva i torno a ocultar la mesh, tenim els dos locators creats. Vale? Amb el Shift pots duplicar l'objecte els cops que vulguis. D'acord? Hem generat un, tornem a mostrar la mesh i l'he col·locat aproximadament a l'altura del
coll, vale? On més o menys, si us toqueu vosaltres el clatell, més o menys el punt aquest on noteu l'últim os de la columna, podríem dir, abans de que comenci ja com el tros del coll, vale? Que és com un os que sobresurt més, si us toqueu. Doncs més o menys seria per aquella zona, vale? Aproximadament. Òbviament, fa una mica por, amb aquest somriure que té el personatge. Vale, doncs amb això creat ja podem generar la nostra columna vertebral. Vale, anem a la vista lateral, right view, que ens ajudarà més a fer la columna vertebral, i anem a ocultar-ho tot. Bueno, menys la mesh. Per tant, venim aquí Skeleton Group i H. I automàticament ocultem, i també l'IK. H també a l'IK. Vale? Cliquem la H d'hotel i ocultem aquests dos grups. Vale? I ara, és que costa veure fins i tot a veure si canvien el fons. No n'hi ha cap que ajudi, Els locators costa molt de veure'ls. No sé si li puc canviar el color. Vale, jo crec que en vermell ho veurem molt millor. Realment tampoc ho necessitaríem veure molt, però sí que jo crec que ajuda una mica. Com he pintat aquest locator? Pues molt senzill. Venim a l'Attribute Editor, vale? Un cop seleccionat el locator, i aquí a Display obrim l'opció de Display, i dins de Display, que se'ns han obert unes quantes opcions més que abans no hi eren, anem a Drawing Overrides. Vale? Si obrim això, per defecte vindrà no sé quin color ve. Bueno, de fet, ve així, desactivat, vale? Això no sé com està. Si ho activem i movem aquest slider, podem seleccionar el color que vulguem. Jo he buscat un bastant allò potent i crec que el vermell ajuda molt a veure-ho, i selecciono el Locator 2 des de l'outliner, perquè quasi ni el veia aquí, i faré el mateix, Enable Overrides, i el posaré vermell. Vale? Ja puc tancar tot això, puc tornar al channel box si vull, i ja veiem molt millor els locators. Vale? Fantàstic, doncs ara sí que puc ocultar fins i tot la mesh, perquè crec que ens ajudarà més a col·locar els ossos on volem, i anem a crear de nou, amb aquesta opció d'aquí, o Skeleton Create Joints, els nous joints, i abans de clicar a qualsevol lloc, anem a assegurar-nos de mantenir clicada la V baixa. Vale? Jo ara ja la tinc clicada, i si clico i mantenc, si us hi fixeu, si acosto el ratolí aquí, me'l snapeja l'os que estic creant, perquè com estic mantenint no acaba de col·locar l'os encara, me l'esnapeja a un punt o l'altre. Vale? Així que mantinc V baixa, mantenc el clic i busco aquest. Clico. O sigui, deixo de clicar. I de nou, mantinc la V baixa i clico aquí dalt i ja em crea aquests ossos just en els punts dels locators on els havíem creat prèviament. Vale? Ara ja podríem eliminar els locators, de fet, així que els seleccionem els dos. Bueno, abans estaria bé fer un intro, vale? Perquè se'ns tregui l'eina de crear os i ens accepti aquest os en aquesta ubicació. Agafem els dos locators, els eliminem, i ara ja podríem tornar a portar la mesh i ja veuríem aquí la columna. Normalment les columnes vertebrals solen ser de 3 ossos, vale? Aquest, un aquí, i bueno, seria el final de la columna, no? Així doncs, anem a crear més ossos, perquè aquesta columna es podria doblegar poc, perquè només té 2 ossos, per tant no tindria molta opció de dobleg, no? Jo si volgués doblegar aquesta columna, doncs no té molta opció, no? Però veureu que quan creem més ossos sí que ens donarà aquesta opció. Com creem més ossos dins una cadena ja establerta? És a dir, una cadena de 2 joints senzills. Doncs molt fàcil, anem a Skeleton, Insert Joints, la segona opció. Cliquem i llavors podem ocultar un moment la mesh perquè ens sigui més fàcil veure. Més o menys farem clic i mantindrem el clic a la zona del primer os, vale? I si us hi fixeu, em genera un nou os entremig d'aquests dos. I més o menys buscaré 1/3 de la mida, vale? Més o menys per aquí. I repetiré el procés amb aquest segon joint, creant així una cadena de 3 joints. Vale? Important més o menys fer el clic a prop d'aquesta zona d'aquí, perquè si el feu més a prop de la zona del final, us crearà un nou joint a partir de l'últim. Vale? I no busquem això. Vale? Si creéssim alguna cosa així, aquesta cadena està malament. Vale? Fet això, podeu practicar una mica, sobretot intenteu fer el clic, quan tingueu aquesta eina activada, al primer os, vale? I llavors ja cap a dalt. I si no us fa cas, a vegades no fa cas, aquí ara no m'està fent cas, intenteu trobar el centre d'aquest os amb el ratolí, vale?
I ara ja tindríem una cadena més gran, una cadena de 4 joints, i jo ara, si decideixo rotar aquests 4 joints, seleccionant-los tots, rotar aquests 4 joints, ara sí que puc fer una rotació molt més curva. Abans només teníem 2 i per tant la rotació era més limitada, no? Vale, això seria la nostra columna vertebral, podem tornar a mostrar la mesh, i ara ens faltaria fer el coll i el cap. Vale? Així que, de fet, ho podem fer amb l'eina d'Insert Joints, podem seguir amb aquesta. Ara costa molt de veure els joints, però bueno, més o menys està per aquí. Ara potser sí que canviant el fons no ajuda massa tampoc. Potser amb el blau ajudava una mica, No ajudava tant. Però bé, el joint el tenim aquí, vale? Anem a partir d'aquest, cliquem més o menys on està el joint, vale? I creem un següent os, més o menys a aquesta altura d'aquí, vale? Seria el final del clatell, ja començaria el crani, vale? Més o menys per aquí, una mica en el centre del coll, més o menys per aquí, i finalment inserim un altre que vagi cap a dalt fins a fora del cap, vale? Que seria ja la zona externa del cap. Cliquem Enter per acabar ja amb aquesta eina, que se'ns tregui l'eina d'Insert Joints que teníem agafada, i ja podem entrar a la perspectiva i si ocultem un moment la malla tindríem ja aquesta cadena d'ossos, no? Tindríem la columna, tindríem el coll i tindríem ja la zona del cap. Vale? Aquí ja costa més, amb la càmera molt fàcil entendre els ossos, aquí ja costa més entendre, no? Que això siguin els ossos, això és l'os del cap no és un crani rodó, costa més de visualitzar-ho literalment, no? Però bueno, perfecte, amb el Shift i el clic despleguem completament aquesta nova tirada de joints, no? La que hem creat, i anem a començar a nombrar, com sempre, JNT, /, i aquí no farem ni left ni right, perquè, a veure, deixa'm fer un intro un moment, estem en el centre, per tant no hi ha ni esquerra ni dreta. Quan és un os cèntric, central, no fa falta per res afegir dreta o esquerra, simplement no ho afegim, vale? Així que en comptes de fer o L o R, seguirem amb el nom de l'os que estem creant. Estic en el primer os, vale? Per tant aquest seria el root, així que root 0,1, vale? Aquest seria el joint root 0,1. Vindria seguit aquest segon joint, vale? Que el trobaríem més aquí com enmig de l'esquena, vale? Aquest el podríem dir, si copio ja l'anterior, així no estic escrivint tot el rato, JNT, i aquest seria el back 0,1, vale? El següent ja el tindríem més amunt, aquí està a l'altura del pit, per tant li podríem dir chest 0,1. El següent ja seria l'os del coll, per tant el nombraríem com a neck 0,1. El pròxim ja seria el head, vale? Estem ja a la zona del cap, per tant JNT head 0,1. I l'últim li diríem igual, seguim en el cap, per tant el nombrem exactament igual, head 0,1, però amb la diferència d'una E majúscula al final del JNT. JNT-E, head 0,1. Enter, ja tindríem la cadena d'ossos ben nombrada. Aquí fins i tot ens podríem, que no faria falta per res, però ens podríem parar un moment i intentar potser moure aquest os amb la D de dida, com sempre, moure'l una mica més, que segueixi una mica més la forma de l'esquena, per exemple, no? I aquest tirar-lo una mica més, recordeu de mai rotar, sempre moure i mantenint la D, perquè si no moureu els fills, i tenir una cosa, una columna més com rotada, no? Que segueixi més la forma d'aquesta esquena que té el nostre personatge. Així també ajuda després a que l'eskinning sigui una mica més senzill i funcioni millor i ens doni menys feina. I ara anem a mirar, de nou, hem creat una llarga cadena d'ossos, anem a ocultar la geometria i anem a mirar que tots aquests ossos estiguin mirant cap on toca, perquè ja veig zones on no. Per fer-ho, anem aquí a l'outliner, despleguem absolutament tots els ossos, ja sabeu, amb Shift i clic al plus, seleccionem tots i anem a Display, Transform Display, Local Rotation Axis. Llavors ja ens surten tots els Local Rotation Axis i veiem que els primers més o menys ens va bé, però a la vegada no, en el sentit que l'eix I ara passa a ser l'eix com de costat i l'eix Z
passa a ser l'eix que va cap endavant, i això a les cames era tot el contrari. A les cames era l'eix I que anava cap endavant, i volem intentar que tots segueixin més o menys la mateixa rotació. Per tant, això ho hauríem d'arreglar. I més important encara, aquests últims ossos d'aquí, que hem creat amb l'eina d'Insert Joints, ens els ha creat amb l'X mirant cap al costat, en comptes de mirant cap al seu fill. Així que anem a arreglar tot això, anem a fer aquí un arreglo ràpid, anem a seleccionar el primer os, vale? Que seria el root, anem a skeleton i obrim al Orient Joints les opcions de diàleg. Vale? Tornem a obrir aquesta eina, desactivem Orient Joint to World i ens assegurem que sigui Primary Axis X, Secondary I i Secondary Axis World Orientation I. D'acord? I cliquem Apply. Seleccionant, òbviament, el root. Seleccionem Apply i automàticament hi ha tota la cadena d'ossos ens l'ha guiat, vale? Cap a on toca. Així que, en aquest cas, perfecte, perquè ja tindríem una cosa més arregladeta. Almenys ara les X sempre miren cap al seu fill, vale? Que és algú que buscàvem. Però tenim un problema. Tornem a tenir, per exemple, aquest segon os que ens miraria cap a una banda, després, o sigui, la Z ens miraria cap a una banda, aquí la Z ens miraria cap a una altra. Si tenim un altre cop aquest dispendi, sobretot l'única que està diferent és aquesta, vale? Així que anem a arreglar aquest d'aquí. Com? Primer anem al seu fill, Shift P, tornem al pare, que és el que volem arreglar, obrim l'Attribute Editor i anem al Joint Orient, vale? I anem a girar amb l'eix de la X, anem a girar això mantenint el control i el clic dret per anar movent i movent el ratolí. Rotem això fins on toqui. I de fet, de nou, aniré a la perspectiva de dalt, top view, aquesta mateixa, i així m'asseguro que estigui més recta encara, perquè tinc la grid que m'ajuda a visualitzar-la. Perfecte, més o menys. Així estaria recta, no cal que sigui perfecte, i de fet, ja que hi som, ho puc posar a 0 i queda clavau, vale? Anem a la perspectiva i tornem a unir aquests dos. Primer fill, després pare, P. Perdó, del revés. Primer... Sí, ho he dit bé, però ho he fet del revés. Primer fill, després pare i P. És que ara va del revés, no? Perquè abans anàvem com cap a baix, la cadena va cap a baix i aquesta va cap a dalt. Ho he dit del revés. Vale? La resta ho tenim bé, és a dir, ara tots els eixos I miren cap allà, mira cap allà, mira cap allà, mira cap allà, mira cap allà. Aquest no. Què fem? Seleccionem, com és l'últim, com és el Joint E de End, cliquem l'opció de Orient Joint to World, la seleccionem i fem un Apply. I ja ens ho fa com el seu fill, vale? I té la mateixa direcció i tot el rotllo. Ja podem tancar això i tenim aquesta cadena d'ossos perfectament setejada i perfectament rotada. Vale, el següent pas ens falta crear el que seria l'os de la pelvis, vale? Que ens permetria rotar el cul i arreglar una mica la zona de la pelvis, vale? Perquè actualment tenim, si mostrem el personatge, tindríem, sí, un os que més o menys estaria a la zona de la pelvis, ens serviria, però aquest és el root. El root volem que sigui pur, el root volem que sigui el primer os de tots. Per tant, per tal de moure el cul i poder fer que, per exemple, faci aquí un bailecito, doncs volem tenir un os només per la pelvis, vale? I per tal de que la pelvis també tingui direccionalitat, crearem dos ossos, vale? Tindrà com una cua aquest senyor. Però bé, per fer això anem primer a amagar de nou els ossos de les cames, vale? Seleccionem el grup de Skeleton perquè encara no hem ficat tota aquesta nova cadena d'ossos, no l'hem ficat dins del grup de Skeleton. Per ara no ens fa falta, així que podem clicar Skeleton i H per ocultar-ho. I anem a la perspectiva de frontal, per exemple. La frontal ens va perfecte. Ens apropem lo suficient. Aquí podem eliminar ara la grid, així tenim menys coses pel costat. Vale, i anem a crear l'os de la pelvis, vale? Que estarà justament al mateix punt on tenim l'os del root, vale? Estaran un dins de l'altre. Com fem això? Doncs anem a la creació d'ossos, vale? Create Joints, l'opció d'aquí, o, ja sabeu, Skeleton, Create Joints. Cliquem on vulguem, vale? I mantenim el clic i l'apropem més o menys a ull a on estigui aquest os root que hem creat. I després creem un per sota, més o menys per aquesta zona d'aquí. Tornem, abans de tornar a res, cliquem Enter, vale? M'ha tancat per algun motiu l'outliner. Cliquem Enter i ara anem a la vista de perspectiva
i anem a veure si més o menys ha quedat correcte. Sobretot intentaria que aquest os d'aquí estigués fora de la geometria, que jo crec que sí, més o menys ha quedat ja fora de la pròpia geometria. És que hi ha una mica de lío aquí, hi ha molts vèrtexs i molts edges por ahí, però sí, a mi em dóna la sensació que sí. Però si us hi fixeu, no tenim aquest os justament on està el root. Com ho fem això? Doncs ja coneixeu. Si cliquem l'os que volem moure i mantenim la V baixa, ens canvia a os rodona i ara podem snapejar aquest os on nosaltres vulguem. I la intentarem snapejar a l'os root. Una forma molt més neta de fer això era ocultar un moment tota la malla, així l'únic lloc on ens pot snapejar és aquest os. Vale? Per tant, ens seria molt més fàcil. Jo ja veig que està perfectament snapejat al centre, així que em despreocupo d'aquest tema. Tornem a mostrar la mesh i ja tindríem aquí l'os de la pelvis. Anem a nombrar-lo. Com sempre, despleguem aquesta petita cadena d'ossos. Seleccionem la primera, JNT, barra baixa. Aquí seguim en el centre, per tant, ni dreta ni esquerra. I aquí li direm pelvis, barra baixa 01, copiarem el nom. I el segon seria el JNTE, pelvis 01. Vale? Ho acceptem i ja ho tenim setejat. Doncs anem a mostrar les cames, vale? Mostrarem aquí les cames i anem a connectar-ho tot. Vale? La idea és que ja des del root, jo, quan mogui el root, vale? Quan jo ho faci així, es mogui tot l'esquelet. Vale? Ara tampoc ens interessa veure el personatge. Quan jo faci això, que es mogui absolutament tot. Per tant, ho hem d'emparentar. Vale? Però és important, per exemple, emparentar les cames cap a la pelvis, no cap al root. Però abans necessitem connectar la pelvis al propi root. Per tant, seleccionem primer pelvis, després root, amb shift clicat, vale? I li donem a la P. Vale? I ara sí que tenim la pelvis, que és filla del root. Vale? El root ara mateix és el més top, vale? Està a sobre de tot. Llavors, ara sí que ens hi fixem bé, seleccionem obrim aquí per veure el nom, vale? Primer un thigh, després l'altre, amb el shift mantingut, vale? Mantenim el shift. Primer un thigh, després l'altre, i, superimportant, amb el shift encara clicat, seleccionem la pelvis, no el root, la pelvis, i fem P. I això el que ens ha generat és que la pelvis sigui pare de les dues cames, però el root sigui pare de tot, és a dir, de la pelvis, i això ja ens ho mogui tot. Òbviament, com tenim l'IK creat, els peus sempre intentaran quedar-se a on està el controlador d'IK, per tant, allà baix, però ja ho podem moure tot a partir d'aquest controlador. I ara seleccionem primer el root control skeleton i fem P per emparentar tot dins del grup, vale? Que tot quedi ben ordenadet aquí. Tenim un grup per la mesh, un grup per l'esqueleton i un grup pels IK. Vale? Així que ho tindríem tot ja aquí dins. Perfecte. Bé, doncs ja ens queda menys. Anem cap als braços. Ara que ho tenim tot ja ordenadet, tot el que hem creat, anem a fer els braços. I per tant tornem a treure aquí la geometria del personatge per saber on crear exactament els braços. I anem a fer una altra cosa, que és ocultar tant els IK com l'esquelet que tenim creat per tenir menys elements en pantalla. Vale? Amb la H seleccionem i H. Llavors aquí entrem una mica en el món on cadascú de vosaltres teniu un braç una mica diferent. Els meus estan perfectament rectes, que és el que normalment es recomana, o totalment rectes o una mica tirats cap avall, però normalment es demana que sí que estiguin bastant separats del cos. Això ajuda molt, ja veureu, amb l'eskinning i tal, i també perquè després és més fàcil crear tot l'esquelet, perquè ho tens tot a la vista, ho tens ben separat, etc. Però com sabeu, hem de crear un esquelet a partir d'una vista ortogràfica. No podem crear-lo des de la vista de perspectiva, d'acord? Llavors, la que podríem utilitzar és, per exemple, la de front view, sobretot per crear el que és el braç. Però jo crec que us ajudarà a la gran majoria que teniu el braç com cap avall. Jo crec que creant-ho des del front view ens ajudarà bastant a que tothom li encaixi millor el que estem creant. Vale? Intentarem, a classe l'últim dia que ho vaig intentar explicar això no va funcionar, però intentarem a veure si funciona aquest cop. Vale? Que és seleccionar, òbviament, l'eina de Create Joins, però aquí dalt, vale? Aquests imants que veieu per aquí dalt, si no els veieu és perquè està tancat, vale? Heu de trobar aquesta fletxeta d'aquí que
ho obri, vale? Que és la segona, n'hi ha dues, una que és tota aquesta, podeu tancar amb això, i una que és aquests elements d'imants, vale? D'icones d'imants. I agafarem aquesta d'aquí, vale? La que és Snap to Projected Center. Això, el que hauria de fer, a veure si ens ho fa, és, tenint en compte la malla que tenim del personatge, hauria de crear l'os en el centre de la malla. D'acord? Vale, buscarem una mica, començarem a crear el primer os del braç, vale? Que més o menys s'iniciaria per aquí, més o menys. Fixeu-vos, o sigui, imagineu-vos una mica el punt a partir d'on rotaria tot el braç, no? Per tant, seria més o menys com per aquesta zona d'aquí. D'acord? Ja tindríem el primer os creat. Després el segon seria a la zona del colze, que més o menys em dóna la sensació que seria per aquí. I finalment tindríem ja el que és la muñeca, ara no em surt en català, però bueno, seria més o menys per aquí, no? A partir d'on rotaria tota la mà. Vale? Cliquem Enter i mirem a veure, des de la perspectiva, a veure si ens ha creat, si ens ha generat aquests ossos dins de la malla. I veig que sí. Si vaig al Top View i m'allunyo, veiem que sempre, fixeu-vos que l'os està al centre de la malla, i si anem ja a perspectiva i li dono voltes, veureu que està perfectament centrat dins de la malla. Ara sí que m'ha funcionat, no sé per què a classe no em funcionava aquesta opció, però bueno, la desactivem per si de cas. Ens anirà molt bé aquesta opció dins dels dits, vale? Quan estiguem creant els ossos dels dits ens anirà extremadament bé. Però vale, ha arribat el moment. Fer els dits és l'element més complicat, podríem dir, pel simple fet que són molts ossos i estan molt juntets i són molt petitons i tota l'estona i tot el rotllo. Òbviament a mi m'anirà genial la perspectiva superior perquè la mà està perfectament recta a partir d'aquesta perspectiva. Vosaltres si teniu el braç més així, com més avall, la mà la tindreu com més diagonal i per tant potser us va millor la right view. Jo la right view és impossible treballar amb ella, vale? Però bé, sigui com sigui, treballem des de la perspectiva que treballem, després podrem arreglar i podrem acabar de recol·locar bé els ossos que hagin quedat una mica descentrats, vale? Òbviament la malla aquesta està super preparada per l'animació i veieu que les zones on s'hauria de doblegar el dit hi ha reforços de loops a la malla, vale? Això òbviament a vosaltres dubto que us ho expliquessin, o almenys pel que em vau comentar no us ho havien explicat, i per tant saber de la vostra malla on haurien d'anar els ossos a partir dels quals rotaran aquests dits serà una mica més complicat, potser a través de les textures, és a dir, que anar amb aquest mode de vista de Smooth Shade All i activar les textures potser us ajuda a veure millor on estan els doblecs dels dits, no? Els ossos dels dits. Però bé, sí, com sigui, jo no ho faré en textura perquè seria molt pitjor, ja veieu. I de fet estaré amb el wireframe perquè m'ajuda molt més a visualitzar-ho tot, la veritat. És molt més útil. Així que tornem a activar l'opció d'aquí, vale? Espero que vosaltres a casa o a classe, on estigueu, també us funcioni aquesta opció d'aquí, Snap to Projected Center. Però bé, anem a crear els ossos, vale? Tornem a l'eina de Create Joints i més o menys cliquem i arrosseguem el primer os, no? El primer doblec que tindria aquest dit, que seria més o menys aquesta zona d'aquí. Seguidament anem al segon, el tercer, i ja fora del dit, aquí fora. Vale? I és possible, de fet jo el que faria és, en comptes de fora del dit, jo faria dins del dit, perquè tenim aquesta opció activada que ens ho centra a la malla, i després ja clicaria Enter, vale? Genero tota aquesta, i accepto tota aquesta nova tongada d'ossos, selecciono l'últim, W per entrar en el mode aquest de moure, i després la D per moure'l fora del dit. Vale? Què podem fer ara? Entrem a la perspectiva un moment i mirem si tot això ens ha quedat bé. Vale? Jo veig que sí, m'ho ha centrat tot està dins d'on toca, així que fantàstic, ja tindríem el primer dit generat i creat. Perfecte. Repetim el procés amb la resta de dits. Jo torno a la meva top view i vaig a seguir creant aquests ossos. Vale, doncs ja tinc aquí creats els 4 dits, vale? En total 16 ossos que hem creat aquí, i falta l'últim dit, que és una mica diferent,
I deixa'm mirar si m'aniria millor des de la front view. Jo crec que sí, des de front view molt millor. No sé com en crearà el primer os i costa de determinar on estaria, però després ho podem retocar sense cap mena de problema. Anem a crear-lo aproximadament per aquí mateix. Vale? Potser me'l crea enmig de la mà, ara veurem. Però bé, el segon estaria potser més enrere i tot, deixa'm fer Ctrl Z. Potser per aquí estaria el primer. Ara estic mirant el meu dit mentre dic això, a veure on estaria aproximadament. Jo crec que estaria per aquí. El segon sí que estaria més en aquesta zona d'aquí. El tercer ja estaria aquí. I l'últim el faig dins del dit i després l'apartaré cap a fora. Però més o menys tindríem alguna cosa així. Aquest serà el dit més complicat, perquè ara sí, clico Enter i ja surto de la perspectiva frontal. Segurament hi activo, de fet, deixa'm Select, o sigui, si selecciono el primer de tots, vale? El primer os, i vaig a Select jerarquia, vale? Hierarchy, em selecciona tots els ossos i li puc dir Display, el de sempre, no? Transform Display, si no peta això, Local Rotation Axis, i veiem que la X sí que s'enfoca cap on toca. No, doncs me l'ha creat molt bé, Me l'ha creat molt bé. Però tindrem un problema, ja que aquest os no hauria d'estar aquí, hauria d'estar cap aquí. Vale? Així que l'hauré de portar cap endavant. Per tant, me'n vaig a vista superior i mantenc la D i moc aquest os més o menys cap a aquesta zona d'aquí. I aquest també potser... Bueno, no, aquest ja està bé aquí, perquè està en el centre del dit, que crec que és on toca. Potser una mica més aquí, aproximadament. Aquest és una mica més complex, aquest dit, perquè no queda tan clar per la seva forma, perquè comença com dins de la mà, no? És una mica més difícil d'averiguar. Però bé, ara sí que tenim el problema que estava buscant abans, i és que la X ja no mira cap al seu fill. Per tant, com ja sabeu, anem a Skeleton, Orient Join, desactivem To World, vale? Posem aquí la Y, que sempre m'ho canvia, no sé per què, i Apply. Vale? Automàticament ja ens ha recreat tota la cadena d'ossos i totes les X ja miren cap als seus fills, menys l'últim, que l'hauríem d'arreglar manualment. Vale? Però, superimportant aquí, que les zetes estiguin mirant sempre cap al costat del dit. Vale? És a dir, que en aquest cas, aquest dit ara hauria potser de mirar la textura. Ara sí que m'aniria bé veure la textura. Tampoc m'explica molt la textura perquè és com un guà. Però aquest dit, la ungla, podríem dir, vale? La ungla està en aquesta zona d'aquí. I l'eix Z, vale? Que és el blau, està mirant cap a dalt. I no hauria de mirar cap a dalt, hauria de mirar cap al costat del propi dit. No cap al costat del món, perquè sí que està mirant cap al costat, però no del dit. El dit realment, al costat seria aquest eix d'aquí. Vale? A veure, tenim les textures un altre cop. Seria, ocultem això, seria aquest eix d'aquí. Això seria al costat, no? Aquest seria un costat del dit, aquest seria un altre, aquesta seria la part de dalt i aquesta seria la part de baix d'aquest dit. Per tant, hem de girar una mica tots aquests joints. Vale? Així que voy a ello. Torno a posar això visible i anem a fer el primer de tots. Òbviament, ja de pas el que faré és desemparentar-los tots, així que Shift P i Shift P, vale? Així els tinc tots ja treballables. Anem a l'Attribute Editor i, com sempre, anem a rotar això. Com ho roto? Amb el primer de tots, vale? Amb aquest... És que em desapareixerà el ratolí, però amb l'eix X, vale? Vaig rotant, de forma que aconsegueixi que l'eix Z miri cap al que havíem determinat que era el costat del dit. Vale? Més o menys. Posaré alguna cosa així. I aniré rotant això fins a aconseguir que miri cap a aquesta zona d'aquí. L'eix Z, que ara mira cap allà, que miri cap aquí. Està quedant realment un tutorial molt llarg, no pensava que quedaria tan llarg, però també ho vull explicar tot perfectament, si cal repetir-ho tot 1000 cops, no? Com estic fent, això ja ho hem fet 1000 cops, però us segueixo explicant perquè en el cas dels dits doncs canvia una mica, no? Però bé, aquest primer ja el tindríem bé, anem a fer el segon. Més o menys, correcte. Anem al següent, que ja és l'últim.
Perfecte, una cosa així. Ara ja els tindríem tots ben enfocats, d'acord? I ja els anem a emparentar de nou. Agafem el fill, l'últim, agafem el pare, shift no, sense shift, només la P, seleccionem fill, pare, sense la d'això, de fet, deixa'm ocultar un moment això, tota la més fora, fill, pare, P, fill, pare, P. Fantàstic, com veieu és una cadena d'ossos una mica wibbly-wobbly, però bueno. I agafem aquest últim i farem el truc de sempre. Orient to world i apply. Llavors ja ens l'orienta com tocaria, però no del tot, pel que veig. Així que anem a canviar el join orient. Aquí no cal que desemparentem res, perquè com és el fill, no és pare de ningú, doncs encara que el rotem no rotarà res ell. Espera, perquè m'ha fotut la rotació. Ah, no, estava bé, Didac, estava bé. Clar, és que ara estava jo flipant. Perquè veia la I cap a un costat. Però és la I cap a un costat perquè no estic veient ara el personatge. Que el personatge al costat és aquest, així que estava bé, Didac, estava bé. Deixa-ho com estava. Bien. Vale. Ara ja tenim això visible. Perfecte, ja tindríem aquest dit guai. L'únic que amb la D movem una mica cap a fora. Vale? Que quedi fora del dit. Perfecte. Dit gruixut. Arreglat. Ara els numrarem tots, perquè hi ha feina, tenim molts dits a nombrar. Però abans hem de mirar que tota la resta de dits estiguin ben orientats. Aquests ja haurien d'estar bé, perquè ho he fet des d'una perspectiva des de dalt, i llavors l'eix Z, que és el que volem que miri cap al costat del dit, en aquest cas ja mira cap al costat, tots ells, ¿vale? Tots ells estan mirant cap al costat, i aquest últim cap al costat també. I la resta de dits, jo et diria que també anem a fer una cosa, que és seleccionar tots aquests, llavors fer un select jerarquia, llavors m'ha seleccionat absolutament tots, no només els pares, i anem a fer un display, transform display, local rotation axis, i ara veig d'un vistasso tots els eixos cap on miren, i tots estan correctes, ¿vale? Així que anem a seleccionar tot de nou, anem a ocultar els eixos, ja no els necessitem, així que agafem tot, i de nou display, no, abans select jerarquia, i display, transform display, local rotation axis, i ho ocultem tot. Perfecte, doncs toca nombrar tots aquests dits. Vale, podem tancar les opcions d'Orient, no les necessitem per res, i anem aquí a obrir tots els dits, vale? Que seria aquest, també hauríem de nombrar, vale, abans de nombrar el braç potser que creem el que seria l'ombro, vale? Perquè ens falta un os aquí, que seria l'os de l'ombro. Així ja els podrem nombrar tots d'una, vale? I tot ho tindrem més arregladet, i de fet jo ho enganxaria ja tot abans de continuar. Sí, jo crec que anirem bé així. Així doncs, què fem? Anem a la vista frontal, vale? Ens allunyem de la mà que estàvem aquí treballant i ens apropem a la zona de l'ombro. I ara anem a l'Skeleton Group i tornem a clicar la H per mostrar on teníem els ossos, vale? Més o menys per tenir més com tot controlat, vale? I anem a fer que l'ombro, més o menys, jo el que faria és un os que segueixi aquesta forma, aproximadament. Anem a crear el primer d'ells, que seria, bueno, anem a agafar la eina, òbviament, estem a la vista frontal ortogràfica, important, si no, no us crearà els ossos, i més o menys el primer jo el crearia per aquesta zona d'aquí, vale? El creem, i el segon el crearia a dins d'aquest, de forma aproximada, vale? No el podem fer perfectament dins, però aproximadament aquí dins, vale? I ara farem servir el vell truc, cliquem Enter abans, d'ocultar la malla, clicar aquest join, vale? I amb la D i la V baixa a la vegada, D de dit aquí V baixa, acabem de fer el que connecti, vale? Un join amb l'altre. A veure, anem a la perspectiva, ens mirem bé que hagi quedat perfectament alineat, estupendo, una dins de l'altra, i ja ho tindríem tot connectadet. De fet, no faria falta fer això, i el que podríem fer és eliminar aquest joint i emparentar fill, pare, P. I ara ja un va amb l'altre i no hem d'estar creant un dins de l'altre, no? Que crec que no ens faria falta. Així doncs hem creat aquest os que ens fa d'ombro, vale? Ens permetrà aixecar l'ombro una mica, moure'l, etc. Ja tindríem aquest os de l'ombro creat. Perfecte, ara anem a enganxar tots els dits, vale? Llavors seleccionaríem tots els fills, per tant tots els dits, els inicis dels dits, per tant aquest, anem a canviar d'eina perquè així puc seleccionar més fàcilment, aquest i aquest, i finalment el pare de tots ells, que serà aquest i P.
vale? I ara ja els tenim tots agrupadets. I ara això ens és més fàcil perquè aquí dalt a l'outliner tenim tota la jerarquia, primer de tot el braç, que és d'aquí a aquí, i després ja tots els dits aquí en cada un d'ells, vale? Tots els seus petits ossos. Ara toca nombrar tota aquesta barbaritat, que no és tant, però és un ratet. Vale, doncs començaríem pel primer de tots, aquest seria el JNT/. Aquí sí que tornem a tenir el costat i estem treballant amb el braç esquerre d'aquest personatge, per tant L, de left, i ja entraríem a dir-li clavicle, no? De clavícula, i acabem amb 0. Fantàstic, després fem un copia-pega, tindríem el shoulder, podríem dir-li, perquè està encara en aquesta zona, shoulder. Seguit d'això tindríem el forearm, i finalment ja seria l'últim que connecta tots els dits, aquest seria el wrist. Fantàstic. Per nombrar els dits, com hi ha tants i tal, i per no tenir aquí un munt de noms d'ossos, perquè tots tenen un nom, anem a fer una cosa simplificada, no? Primer començarem per JNT, ara estem amb el dit gordo, vale? Que en principi aquest en anglès és thumb, vale? Així que faríem JNT, primer la L, òbviament seguim amb la mà esquerra, per tant left, i després ja ficaríem thumb, i com té 4 ossos en total cada dit, doncs farem 0, A, o del revés, fins i tot, A0, com vulguem, com ho veiem més clar. Inclús podríem fer A/0, per tenir-ho com més separat i més visualment clar. Vale? Llavors faríem control C i ja enganxaria, m'estic quedant ja sense veu, porto molta estona fent això, faríem la B, faríem la C, la C, no la B baixa, la C i la D, vale? I per cert, aquest últim, tot i ser el D, és important també afegir-li que és el E, de JNTE, que és lent, és al final, vale? Així que important afegir aquest petit detall. Sobretot tot això del end ho estem posant perquè quan fem l'eskinning, aquests últims joints no volem que influencin a l'eskinning, vale? Llavors no els seleccionarem i per tant necessitem que siguin visibles. Per nosaltres quan mirem el llistat i estem seleccionant els ossos que sí volem que afectin a la pell i moguin el personatge, busquem justament els que no ho hagin de fer i per tant no seleccionarem els E, vale? Bé, doncs tenim ja el thumb creat, tenim A, B, C, D, i l'últim també important afegir-li que és lent, i anem a fer la resta, vale? Copiaré aquest nom i farem aquest dit que seria l'índex, vale? Aquest és igual en català que en anglès, així que índex. Vale? Ens assegurem que estigui tot bé, aquest és l'A, copiem i enganxem 3 cops això amb l'últim afegint E, vale? Que serà l'últim, i de nou canviem aquí, aquest seria el B en comptes de l'A, aquest el C i aquest el D. I estem com doblement dient, no? Que és el final, perquè és el D, no? És el següent dels anteriors i a sobre és el final, així que ho estem deixant tot super hiperclar amb el nom, que potser no faria falta, però ja que hi som, fem-ho, no? Vale, el següent és el dit del mig i en anglès es diu middle. Així que escrivim middle, copiem tot això i enganxem 3 cops, ens en recordem d'afegir la E de joint E i canviem les lletres de B, C i finalment D. Anem amb el següent, que ja no seria el middle, seria en principi el ring, no? Que és on normalment es posa l'anell, i fem un copia-pega del ring, afegim la E al final i anem amb l'últim, que no seria el ring, seria el pinky. Seleccionem tot, enganxem tot plegat. Perfecte, doncs amb això hem aconseguit nombrar tots aquests ossos, que és enorme, és on hi ha més ossos de tot. Així que hem aconseguit fer la mà i hem aconseguit que aquest personatge per fi tingui control de la seva mà. Bueno, no del tot, perquè encara no ho hem connectat tot, però hi arribarà. Bé, i ara que tenim nombrat, doncs anem a connectar tot això, o sigui, tot el braç, no? Tots aquests joints que hem creat, a la columna vertebral.
El que semblaria més obvi és com connectant aquest, no? Que és el que està més a prop, però realment l'hauríem de connectar amb aquest. Per què? Si connectem aquest amb aquest, quan jo vulgui moure una mica el coll del personatge, també es mourà, fixeu-vos, si amago el personatge un moment, també es mourà el braç, però jo estic movent aquí el coll, vale? Així que no volem això. Per tant, Ctrl Z, i ho hem de connectar en aquest d'aquí. Vale? Aquest sí que volem que quan roti això, sí que rotin els braços, d'acord? Llavors anem a connectar primer la clavícula, després seleccionem aquest, que seria com el pit, no? Que seria el chest, i P. I això automàticament ens ha connectat tota la cadena del braç dins del grup. Si anem baixant, aquí tindríem ja la clavícula, vale? Del chest parteix tot el que és la zona del cap i el coll, i també parteix tota la zona del braç esquerre. I ara, òbviament, tornem a fer el mateix en termes del braç dret. Vale? Agafem aquest os d'aquí, que seria el L clavicle 01, i anem a fer un mirror. De nou, aquí entrem igual que a la cama. Si el vostre personatge només té un braç, o té un braç que és diferent a l'anterior, o no és perfectament simètric en quant a geometria, jo us recomano tornar a fer això des de zero, seguint la forma del vostre braç, perquè us funcionarà molt millor a l'hora de fer skinning i a l'hora d'animar i moure el personatge. Si feu mirror i el braç se us queda, o sigui, l'os se us queda fora del braç i tal, us la liarà més que una altra cosa. Val més la pena perdre una hora més, per exemple, que no sé si es triga una hora en fer el braç, no? Perquè ara que ja ho saps, vas una mica més ràpid. Però triguis el que triguis, val la pena, si no has fet una geometria perfectament simètrica, de crear-lo des de zero. Vale? Però bé, jo vaig a fer el meu mirror joints, obrim les opcions de diàleg, com sempre. En principi no hauríem de canviar massa res perquè hem fet el mirror de les cames i ens ha funcionat perfecte. De L passarem a R, hem seleccionat la clavícula, el primer os, vale? Important seleccionar la clavícula i no el chest o no el shoulder, vale? Sinó clavicle, aquí, i li donem a mirror. I automàticament ens ha generat el mirror dels braços. I amb això ja podríem fer aquí que el nostre personatge volés. Aquí veureu, i he intentat evitar el tema perquè explicar-ho també és liar més la troca, però quan fem mirror, si us hi fixeu, amb els local rotation axis, amb les rotacions i a on mira cada eix, és diferent un costat de l'altre. És a dir, aquest costat, el blau mira cap endavant, en aquest costat mira enrere. Però això ens va bé pel que acabo de fer. Si tu vols fer que aquest senyor, per exemple, voli, doncs ho pots fer així. Si els eixos de rotació estiguessin tots igual, vale? És a dir, l'eix X mirés cap al següent joint, això no ho podria fer. Vale? Això simètric, aquest moviment simètric no el podria fer. Fins aquí es quedarà l'explicació, vale? Entrar més en detall seria liar molt de troca. Però bueno, això, vale? Com en fem mirror, a l'altra banda tindrem tot girat en temes dels axis de rotació. Però bueno, tenim aquí ja un esquelet bastant clar, ja s'entén. Tenim unes cames, tenim uns braços, tenim una columna. Anem per molt, molt bon camí. Vale, abans d'acabar, fixeu-vos que ens han quedat aquí, a tota la columna, activats els Local Rotation Axis, que això si no ho desactives sempre ho veuràs. Vale? Així que més val la pena seleccionar tots aquests ossos i desactivar-li, que seria aquí a Display, Transform Display i Local Rotation Axis, ho desactivem, ja no es veu. Vale? Això seria una. I l'altra és que jo aquí deixaré els braços com a FK. FK vol dir que jo, per moure aquests braços, per animar-los, els he de rotar. A diferència de les cames, que si jo intento rotar aquesta cama no puc, perquè he creat un IK, un controlador IK, vale? Que el que fa és que jo controli la cama des d'aquest controlador que he de moure pel món. Vale? I això la cama, com funciona d'una forma realista el moviment que jo li dono, és a dir, aixeca el genoll, etc. No? Podríem fer el mateix amb els braços. Per exemple, si volem que el nostre personatge estigui aguantat sobre una superfície, potser ens interessa crear un IK, no? I és tan fàcil com venir a Skeleton, aquí sota Create IK Handle, i seleccionaria el primer os, que seria el shoulder, no el clavicle, sinó el shoulder, i finalment el wrist. Vale? I un cop cliques un i cliques l'altre, ja et crea, com hem fet amb la cama, l'IK, vale? I controlaria el braç així. Depèn de com vulgueu i de quina animació estigueu buscant. Si teniu dubtes, envieu-me un correu explicant
quina és l'animació que ha de fer el vostre, o ho pregunteu a classe, també crec que serà més fàcil a classe, però si ja no hi ha temps i esteu a casa i voleu saber ara, que no hi ha cap pressa, això es pot crear més endavant, primer haurem de fer tot l'eskinning i tal, però que m'ho podeu preguntar. Bé, ens queda l'última gran part d'aquest tutorial, i és el cap. Òbviament, ara mateix el cap és com un cono o alguna cosa així, vale? És a dir, aquest cap no tindríem ningú control més enllà ara mateix amb aquest esquelet de moure'l endavant i enrere i rotar-lo i tal, vull dir, no podríem moure, no sé, la mandíbula, ni els ulls, ni res de res, així que ens quedaria això pendent, i és el que anem a fer, vale? Per ara, com veieu, tenim fet el que seria l'os del coll i finalment l'os que rotaria tot el cap. Vale? Aquest seria l'os final. Llavors anem a començar fent, ens posarem per això a vista de la dreta, vale? Ens posem des d'aquesta perspectiva i anem a crear dos ossos. Els dos ossos aquests ens permetran obrir i tancar la boca, és a dir, control de la mandíbula del personatge. Per tal de fer això ens guiarem per l'orella, que és normalment, si us toqueu per la zona de l'orella, veureu que allà és on comença la mandíbula, és on encaixa la mandíbula i des d'on rota, no? Per tant, és des d'on hauríem de fer-ho. Per tant, més o menys ho farem des d'aquesta zona d'aquí de l'orella, aproximadament, vale? No passa res, una mica més avall, una mica més endavant, una mica més... és igual, vale? Més o menys, això seria la nostra mandíbula. Llavors, anem a crear ossos. Anem a crear dos ossos, bàsicament, vale? Un grup de dos ossos, i anem a fer-ho amb... sense això activat, fins i tot et diria que encara ho tenia activat de quan he creat el del braç i els dits, i anem a clicar perquè volem que estigui centrat i per tant amb aquesta perspectiva ja ens ho centrarà, vale? Perquè estem des de la vista dreta i quan tu crees un os et creen l'eix 0 des de la perspectiva que estem creant. Jo si creo un os així, vale? I torno a la perspectiva, aquest os s'ha generat a l'eix 0 de la Z. Tornem a la right view, vale? Intentem des d'aquí crear de nou l'os. Vale? Jo el generaria més o menys el primer os aquí per l'orella aproximadament. És que seria per aquí, és que no ho sé, no, a través de l'orella no puc tocar, així que més o menys per aquí, i llavors fins la barbeta, per sota la barbeta, més o menys una cosa així, seria el nostre primer os. Vale? Enter, ja tenim el primer os generat. Perfecte. Si anem a la perspectiva, veurem que l'os que ens ha generat està en el centre. Vale? Mirem que això sigui correcte perquè tots els ossos que estem generant per la cara ara mateix han d'estar centrats. Menys els ossos dels ulls, la resta hauran d'estar centrats. Vale? Així que primer os, perfecte, creat. Tornem a la right view i anem a aquesta cadena d'ossos l'anem a duplicar. Com? Shift D. I ens genera un join 3, un join 2, aquí. No sé per què li torna a dir 2. Vale? Però ens genera aquest os. Què anem a fer amb això? Anem a rotar-ho. Vale? Ho rotem així. Més o menys per sobre del llavi, entre el nas i el llavi, vale? Una cosa així. D'acord? I ara anem a moure aquest amb la D, mantenint la D clicada una mica enrere, vale? Aproximadament cap aquí. Perfecte, ja tindríem els dos ossos. Aquest ens permetria rotar la part baixa de la mandíbula i aquest ens permetria rotar la part alta de la mandíbula i per tant rotar tot el cap, quasi. D'acord? Seria... Ja veureu que és complex, però quan ho vas pillant i sobretot vas jugant amb el Rick, veuràs que tot té sentit. D'acord? Vale, aquí l'he liat. Però ja us havia dit que no podem deixar un objecte amb rotacions. Ha d'estar sempre a 0. I jo l'acabo de rotar. Com fem perquè això estigui a 0 un altre cop? Doncs seleccionem, fem clic dret a sobre de qualsevol punt de per aquí, vale? Qualsevol, és igual. Epa, he fet aquí un qui que no devia. Qualsevol punt, vale? Fem clic dret i se'ns obren totes aquestes opcions. I aquí veiem una que diu freeze. Vale? L'obrim i li donem a rotate, que és el que hem fet. Hem rotat. I nosaltres el que volem és treure aquesta rotació, que no ens aparegui una rotació amb un número positiu, amb un número més enllà del 0. Així que li donem i automàticament ens reseteja tot a 0. Tot i així, fixeu-vos que la mandíbula, aquest segon os de mandíbula que hem rotat, segueix rotat. No ha tornat al punt inicial d'on havíem rotat. Vale? Així que ho tenim tot perfecte en aquest cas. Una altra forma hagués estat venir a l'Attribute Editor, al Join Orient, i rotar-lo
a través de l'eix Y. Vale? Llavors ja no ens hagués tocat res aquí al rotate. Vale? Ho tindríem això 0 igual si ho haguéssim fet d'aquesta segona manera. Vale, ara tenim dos joins que estan completament separats. Llavors anem a juntar-los amb el cap. Per tant, seleccionem els dos inicis de join, vale? El join 3 que m'ha creat i el join 1, i seleccionem finalment amb el shift el joint del cap, vale? El head joint, que podem obrir aquí per assegurar-nos que estiguem seleccionant el que toca. Podem donar-li a la F i automàticament el programa, quan tenim el ratolí aquí a sobre, ens busca els objectes que tenim seleccionats i ens els mostra en l'outliner. Vale? F en l'outliner i us ho mostrarà. Vale, tenim seleccionat els dos joints nous, vale? Els dos inicials, no els finals, i el head, que és el que ens interessa, i li donem a la P. I ara tot queda a dins del head. Ara dins del head tenim el head end, vale? Que seria el final del cap, i per altra banda ens neix aquí uns altres dos ossos que són els de la mandíbula. Perfecte. Ara, si nosaltres rotéssim aquest cap, la mandíbula, sobretot si amaguem un moment el cap, imagineu-vos que aquí hi ha el cap i això són els llavis, vale? Si jo roto tot el cap també es mourien els llavis, vale? Que ens interessa que tot el cap es mogui en conjunt. Per tant, hem d'anar emparentant-ho de forma que nosaltres quan rotem el cap tot es mogui amb el cap. Abans de continuar amb qualsevol altra cosa, per cert, anem a arreglar aquestes orientacions dels joints finals, vale? Que estan com... Una està orientada així, l'altra està orientada així. Intentem que segueixin l'orientació del pare, podríem dir. Vale? I per tant, el que anem a fer... Podem fer de dues formes. De nou, podem venir aquí a Skeleton, podem anar a Orient Joint i donar-li a Orient Joint to World, i llavors Apply, i ja ens orienta. O una altra forma és anar a l'Attribute Editor i donar-li a tot a 0 aquí al Joint Orient, vale? Si li escric 0 aquí, també m'orienta tal qual com el seu pare. És a dir, si li dono Apply aquí, m'ho deixaria quasi idèntic. De fet, mira, em gira això, Bé, doncs millor fer-ho des d'aquí, sí. Millor fer-ho amb el Joint Orient que no des d'aquí. Ah, perquè aquí hi havia un 90 i de que no havies... Ara és el mateix. Si jo clico aquí Apply no canvia res, vale. O sigui, seria el mateix posar tot aquí 0, vale? És que desapareix el ratolí, però tot de Joint Orient a 0 que donar-li Apply amb el Orient Joint to World, vale? Així que és el mateix un que l'altre. Vale, doncs anem ràpidament a nombrar tot això. Com ho nombrem? Doncs venim aquí, en els que ens falten, vale? Potser nombrar sempre va bé fer-ho abans de ficar-los ja dins de tot el grup i de tota la cadena d'ossos, perquè és fàcil que els perdis i t'oblidis de nombrar-los. Sempre que els tens a fora és fàcil veure que diu encara Joint 3, no? Però bueno, anem a obrir tot això, tant un com l'altre, i els nombrarem diferent, vale? Tots dos serien la mandíbula, és a dir, el jaw, però a un li direm upper jaw, que seria aquest, i al de baix li diríem lower jaw, vale? Així que anem a escriure-ho, començarem per JNT, com sempre. Aquí, com estem fent elements centrals, no té ni right ni left, per tant, això no ho fiquem, i posem upper jaw, vale? I poso majúscula a la J perquè serien com... Bueno, no sé si va escrit junt o separat, upper jaw. Suposo que separat, no? Correcte, sí, va separat. Jo que sé, a vegades et sorprendria. Llavors, posaré majúscula jaw perquè així d'alguna forma sabem que això és una paraula i això és una altra, no? És una forma de... Segurament vosaltres que heu programat també utilitzareu elements d'aquest estil, no? Al final, en programació moltes vegades no es poden fer espais i seria una mica el mateix que estem fent aquí a Maya. Bueno, upper jaw i 0,1. Vale? Aquest seria el nostre nom. Com li direm al segon joint, el fill d'aquest upper jaw? 0,1? Doncs JNT, E, que seria l'end, vale? És el final d'aquesta cadena d'ossos, que és molt petita, així que end upper jaw. Anem a fer el lower jaw, 0, copiem això mateix, i fem de nou el end, vale? JNT, E, lower jaw. Perfecte. Fantàstic, doncs ara anem a parar els ulls, i per tal de fer els ulls, el millor que podríem fer és tornar a mostrar la nostra mesh, vale? El nostre model. El que farem, ja que hi som, és obrir el grup de model un moment i ocultar la resta que no siguin els ulls. Vale? Així que H a tota la resta menys els ulls. Vale? Ens hem assegurat a l'inici d'aquest tutorial que tinguéssim el punt
el pivot point, no? El punt de translació o rotació de l'objecte al centre de l'ull. Vale? Això ens anirà bé perquè quan ho vulguem rotar utilitzarà aquest punt de rotació. Per tant, és important que estigui al centre, perquè si no ens rotarà raro l'ull. Vale? Doncs dit això, anem a la perspectiva de right view o left view, vale? Podríem anar a qualsevol del costat, i crearem dos nous ossos. Per tant, skeleton create joints, o des d'aquí, el d'allò, i crearem sense acabar-ho de col·locar, vale? Un aquí i un altre aquí. Vale? Un seguit de l'altre. Recomanació, torno enrere. Recomanació, és que ara ho estava comprovant, i sí. Podem fer, quan creem un joint, vale? Si mantenim el shift mentre estem creant aquest joint, ens el crea en un grau de en un d'allò de 90 graus o de 45. Si ho faig en diagonal, és que abans m'ho he fet en diagonal, però veieu que va amb angles de 90 graus, així sabem que està completament recte, vale? Així que clico el primer cop, que és igual on cliqui, vale? Més o menys per aquí, i ara mantenint el shift clico i creo una mica més endavant. Intro, i ja tenim creat aquesta cadena d'ossos. I ara el que anem a fer és quadrar-ho exactament al centre de l'ull. Per sort tenim la geometria que em marca perfectament el punt central d'aquest ull i per tant amb la V baixa hi hauria de poder moure aquest fins al centre. Ara és important fixar-nos des del top view, anem al top view, ens allunyem de la mà i fixar-nos que no estem a l'ull correcte, estem en el centre del món, així que de nou amb la V baixa mantinguda el movem en l'eix de la Z fins al centre de l'ull. I ara sí que si entrem en la perspectiva i ens centrem en aquest ull, podrem observar que està justament al centre aquest os, vale? El primer os. El segon el que podem fer és, ara sí, moure l'enrere fins més o menys al final d'aquest ull, una mica més endavant. Més o menys per aquí, vale? Ja tindríem aquest ull creat i l'os al seu centre. Però podríem trobar-nos en una situació diferent. Per exemple, que la malla no té un centre específic. Jo tinc sort perquè aquest ull té un centre perfecte de la malla, no? I marca el centre. Però imagineu-vos que no. Com ho fem? Doncs senzill. Tornem a retirar aquest ull. Perdó, amb ull em refereixo a os. Movem l'os fora, vale? Com si l'haguessin creat aquí mateix. I anem a fer el que havíem fet amb els locators quan hem creat el root i tot el rotllo. Anem a fer, primer seleccionem l'ull, després seleccionem l'os i anem a constraint i point. Vale? I obrim les opcions i ens assegurem que estigui resetejat i sobretot que el maintain offset estigui desactivat i apliquem. I automàticament, com ja ens havia fet amb la creació del root i tot el rotllo, ens ho centra exactament al centre de l'objecte. Ens assegurem que així sigui, vale? Jo tinc la pista de que si està centrat amb la malla està correcte, així que nice, i després haurem de venir aquí i eliminar el constraint que ens ha creat aquí, aquest objecte, l'eliminem, vale? Així que ja ho tindríem centrat, és una altra forma, vale? Per si la primera no us funciona. Vale, abans de seguir, ja que el tenim aquí obert i separat de la resta de l'esquelet, anem a nombrar-lo, vale? I per tant, JNT barra baixa, aquest sí important, estem parlant de l'ull esquerre, per tant, barra baixa L barra baixa, i ja li diríem I barra baixa 0. Perfecte, tenim l'ull esquerre creat i anem a nombrar el joint end, no? Seria el joint final, amb un JNT E, i el nom exactament igual, vale? Ja ho tindríem, tenim l'ull nombrat, tenim l'ull col·locat, ens faltaria enganxar-lo, no? Potser abans de connectar-ho, fins i tot, jo miraria de fer les parpelles, perquè no sé si molts de vosaltres o pocs de vosaltres tindreu parpelles, però aquest personatge hauria de poder tancar els seus ulls, no? Anem a obrir la malla, jo suposo que... Perdoneu, anem a obrir el body, no em fa falta res més, que pugui tancar i obrir aquests ulls, vale? No sé si aquesta malla donarà per fer un bon tancat i obert d'ulls, crec que li falten alguns loops, em dóna la sensació, però bueno, ho intentarem i si queda una mica cutre, doncs almenys haurem après com funciona, però haurem vist que també pot quedar una mica desastrós. Primer de tot m'agradaria
rebaixar una mica la mida de... I anem a bloquejar la mesh, per cert, que no la pugui seleccionar per error, així podem seguir seleccionant perfectament els ossos, vaja. Anem a baixar una mica la mida, el radi d'aquests ossos, perquè ara mateix són bastant elevats. Anem a fer, en comptes de 0,5, anem a fer un 0,2, per exemple, vale? I més o menys jo crec que està correcte, el mateix amb aquest, amb el final, 0,2, una cosa més tractable, perfecte, perquè com tindrem aquí varis ossos i de més, doncs pot ser una mica liós. Tirem aquest una mica enrere, perquè com li hem reduït el tamany també que estigui més a prop de l'ull, d'acord? I ara anem a duplicar aquesta mateixa cadena de dos ossos dos vegades, vale? Shift D, i en tenim una, i Shift D, i en tenim dues. Vale, tindríem aquí els tres completament duplicats, amb noms que ara són iguals i tot el rotllo, però bueno, anem a agafar el primer que hem duplicat, podríem haver fet més lent, també, i anem a baixar-lo, vale? Anem a deixar-lo més o menys a l'altura, podríem aquí entrar un moment en el right view, a l'altura de la parpella, vale? Aproximadament per aquí, i agafem el segon i de nou el movem cap a dalt, vale? De forma que, si ara ens posem en perspectiva de nou, tindríem el controlador, no? Que si nosaltres quan rotem això, que baixi aquesta parpella i que pugi l'altra parpella. Normalment baixa molt més la de dalt i puja molt menys la de baix, vale? Normalment movem molt més aquesta que no la de baix, però tindrem control dels dos, vale? Perquè al final les dues tenen moviment. Dic, no sé què tal ens anirà aquí, perquè aquí hi ha algun triangle i no sé si això ens pot passar factura. Ho veurem, serà una prova interessant de veure si ens funciona o no. Vale, super important, hem estat rotant dos d'aquests ossos, vale? Tant aquest com aquest, vale? Aquest i aquest. Per tant, anem a, de nou, clic dret aquí, freeze i rotate, vale? I ja ho tenim de nou a 0. Perfecte. Aquí una cosa interessant, fins ara tots aquests end joints, no? En els dits ho hem vist, no? En aquests aquí de dits ho hem vist. Ho hem vist també amb els peus, ho hem vist amb el cap, aquí tenim un end joint. En el cas de l'ull, aquest també és un end joint, vale? I ho hem nombrat com a tal, aquest és un E de end, però aquests dos, tant la parpella de dalt com la parpella de baix, no són end joints. Són literalment els joints que s'utilitzaran per tal d'obrir i tancar aquests ulls. Vale? Així doncs, anem a nombrar aquestes parpelles, anem a començar amb la de baix, i de fet potser abans jo seleccionaria tots aquests, vale? En control o amb shift, com vulgueu, clic aquest, shift i clic aquest, i seleccionem tots. I anem a canviar el radius a 1,5, vale? Per tenir-los un pèl més petits i que puguem veure els de dins i el gran de fora, vale? Inclús 0,1, o sigui 0,1, que sigui encara més petitó. Vale, perfecte. Anem a nombrar-los, vale? Aquest, el primer, que seria el de baix, vale? L'estem veient aquí seleccionat, podem amagar un moment la geometria, és el de baix. Anem a nombrar-lo com a left, correcte, seguim amb el left exacte, i en més de I seria lower lid, vale? Que seria la parpella de baix. Llavors ja 0. Però, com aquest és el primer os, és aquest d'aquí, en veritat, no aquest, vale? Els ossos realment són els cercles aquests. Lo d'enmig és com una representació de quina direccionalitat té aquesta cadena d'ossos, però no és l'os, això pròpiament dit, són els punts de rotació, vale? Per això ens preocupem tant i tot el rotllo. Llavors, aquest li direm base lower lid, vale? Jo li diria així. Control C, que no ho hauria d'haver fet així, ho hauria d'haver copiat abans d'escriure base, i aquest ja li direm, sense el base, el lower lid, perquè realment aquest és el controlador, l'os, que ens interessa, perquè és el que mourà la parpella realment. L'altre no és més que el punt a partir del qual rotarà aquesta parpella, perquè roti al voltant de l'ull, vale? Segueixi una circunferència al voltant del propi ull. D'acord? No sé si veieu una mica el que estem intentant. Per tant, li diem aquest base, vale? Sin més. Copiem això, venim per aquí, i aquest no serà el base lower, sinó serà el base upper, amb dos P's, upper lid.
Vale? Venim aquí i li borrem el base en el fill d'aquest bone i li posem upper lid només. Vale? I aquí no hi ha ends, perquè de nou, això no és un end, no és un os que no anem a utilitzar, sinó que justament aquest os l'utilitzarem. Ja us he dit que quan posem l'end, quan posem JNT-E, no? Com a final de cadena d'ossos, posem la E per després, quan haguem de fer en el següent tutorial l'eskinning, puguem trobar fàcilment els end i no seleccionar-los per quan fem l'eskinning. Fantàstic, anem a per un últim detall abans d'enganxar tot això ja a la resta d'ossos que tenim. Vale? Perquè si agafem aquests dos ossos i els rotem, vale? Veiem que roten, com tocaria, no? Roten els dos cap a una direcció, no? Com si fos un rellotge que van rotant. Nosaltres el que busquem és quan fem el moviment de rotació, aquests dos ossos vagin cap a ells mateixos. Com aconseguim això? Ara veureu quin és el resultat que busquem. Agafem aquest mateix i rotem en l'eix, a veure si sé dir-t'ho, jo diria que és l'eix Z, vale? Rotate Z, fem uns 180 graus. I m'he equivocat. Vale, hauria de ser en principi l'eix X, així que agafem l'eix X, en el meu cas, 180 graus, i li donem a Enter. Hauríem d'aconseguir que no s'hagi mogut gens, però hagi rotat. Vale? Llavors, si tornem a seleccionar aquests dos i movem aquest eix, ara sí, és com si féssim palmadites. Vale? Estem aplaudint aquí aquest moviment que acabem de realitzar. Vale? Això és el que busquem, justament. Que quan nosaltres movem un eix, les dues parpelles es moguin cap a elles mateixes. Vale? Perquè això ens facilitarà molt en la creació del rig i que amb un sol controlador, ja ho veurem quan arribem a crear controladors, amb un sol controlador puguem obrir i tancar l'ull i ens oblidem, vale? Que sigui molt fàcil d'animar. Perfecte, doncs no ens oblidem, seleccionem de nou aquest os que hem creat. De fet, podríem mirar fins i tot com queda tot en conjunt, no? Com quedaria si jo tanco l'ull. Potser m'interessaria fins i tot... Bueno, ja està bé. Sí, jo crec que tinc algú correcte. Doncs anem a seleccionar l'os de dalt, vale? Que és el que hem rotat 180 graus. Aquí els veiem, rotats. I tornem a Freeze Rotations. Vale? I tornem les rotacions a 0, que és el que busquem, que estigui tot a 0. D'acord? Inclús així, seguim tenint la funcionalitat aquesta d'aplaudir amb aquests ulls. Vale? Llavors, finalment, anem a connectar-ho tot. Com ho connectarem? Perquè l'obvi seria connectar-ho al cap. No? Connectem el cap, llavors quan mogui el cap es mourà tot, els ulls i tot, anirà tot agafadet. Problema, que quan jo obri la mandíbula, no? Tu quan obres la mandíbula es mouria tot, es mou el nas, es mou tot el front, es mou tot cap enrere una mica, no? Jo si obrís la mandíbula s'hauria de moure tot cap a dalt. Problema que si això ho agafo en el cap i jo obro la mandíbula, no es mourà això. Per tant, necessitem enganxar això a la mandíbula, no al cap. Per tant, comencem amb l'ull, per exemple. Agafem l'ull, agafem el seu pare, que serà la mandíbula de sobre, upper jaw. F per mostrar aquí que estem seleccionant, upper jaw, important. I P de parent, vale? I ens sorgeix aquesta fletxa cap aquí. Farem el mateix amb la resta d'aquests dos, vale? Tant lower lid com l'upper lid. Tornem a seleccionar aquest os important, vale? El low upper, perdó, sí, l'upper jaw, ara m'estava liant, perquè tenim els lower lids i els upper lids i el lower jaw, però bueno, això, i P, vale? Total, que si jo agafo aquest os d'aquí i el roto, tot hauria de venir amb mi. Llavors és que ho estem fent perfecte. I jo si roto el cap, tot seguiria venint amb mi. Vale? Això no ho perdem. L'únic que és important que si nosaltres obrim la mandíbula, l'ull també vagi amb la mandíbula. Perquè si no, quan obri la boca, els ulls es quedarien com per sota i entrarien dins la galta i seria una cosa bastant desastrosa. Vale? Tot això ara ens costa de veure perquè no ho tenim com enganxat, no? Per tant no ho estem veient, però quan comencem a fer l'eskinning veureu a què em refereixo. Vale, finalment anem a fer el mirror d'aquest controlador de l'ull. Com ho farem? Doncs començarem seleccionant l'os de l'ull, vale? L'eye, pròpiament dit, i farem un skeleton mirror joins, obrirem les opcions, que tinguem clar que passem d'esquerra a dreta, que estem en l'eix YZ, que és el que em funciona a mi. Mireu cadascú de vosaltres, ja haurem fet varis mirrors, així que això hauríeu de tenir ja per la mà, i de fet
seleccionar per aquí, perquè ja ens guarda a la memòria el que estem fent, i li donem Apply. Vale, això automàticament ens crea l'os de l'ull a l'altra banda. Vale? Ens l'hauria de crear perfectament centrat. De fet, ho podem mirar, ocultant un moment. Si traiem això amb H un moment i entrem a la top view, podem veure que m'ha centrat bé aquest nou os a l'ull que ja teníem, així que perfecte. Tot ens funciona nice i perfecte, així que tornem a mostrar el cos i anem a fer el mirror del lower lid, per exemple, i li donem Apply, i l'upper lid i li donem Apply. I ja amb tot això, aquí tenim dins de l'upper jaw tenim un colló de coses, però bueno, és el que toca, vale? I ja ho tindríem tot ben categoritzat i sobretot ja duplicat i no funcional, però ja preparadíssim perquè ens posem a fer skinning quan abans. Així doncs, si jo em moc aquesta mandíbula, tot s'hauria de moure amb mi. Si jo moc aquests dos ossos, haurien de funcionar aplaudint igual, i de fet si els agafo tots m'hauria de funcionar també. Perfecte, puc tancar i obrir els dos ulls a la vegada i tot em funciona fantàstic. I amb això, gent, si tanquem ja tot plegat i acabem de mostrar els elements que tenia jo amagats, ja tindríem el que és l'esquelet base creat. Tenim tant la cara com el cos perfectament dissenyat i creat i col·locat, i només ens faltaria començar la següent fase, que és ja la de skinning, la de que aquest esquelet parli directament amb la mesh del nostre personatge i tot ja es mogui com toca. Així que ens veiem en el següent tutorial.